Si os parece, comenzamos ya la segunda de las mesas. Yo soy Adolfo García Morales, soy magistrado en la Audiencia de Girona, soy el presidente de la sección cuarta, especializada en violencia de género, desde hace más de 25 años. Doy también clases en la Universidad de Girona porque un buen amigo mío me coge y me dice ve a darles a los chavales un poquito de derecho penal, pero tampoco es que sea un especializado en dar clases. Más especialistas son los que tengo a mi alrededor. Os digo cómo será el formato de la mesa. Antes de saber cuánto tiempo teníamos que hablar o teníamos que estar, viendo cómo se iba a desarrollar, yo les previne, chicos, con 12 minutos yo creo que tenemos suficiente. Por lo tanto, viendo que empezamos un poquito más tarde y que se nos comerá el tiempo, de 12 a 15 minutos yo creo que será más que suficiente para que cada uno de ellos se exprese. Me ha dejado Paqui la tarjeta. 12 minutos, se las sacaré para que entiendan que les queda ya poquito tiempo. Os presento a los cuatro componentes. En primer lugar, Mercé Cartier-Julia, que es responsable del equipo de asesoramiento técnico en el ámbito de familia y nos explicará desde la perspectiva de la psicología forense, los riesgos más relevantes dentro del procedimiento de detección de situaciones de violencia de género. A mi derecha tengo a Belén Gallo García, que es licenciada por la Universidad Autónoma de Barcelona, es médico forense, experta en valoración del daño. Actualmente la tenemos, me parece que en Madrid, ¿verdad? Estás en el Ministerio de Igualdad y consultora para el Consejo de Europa en violencias sexuales en la infancia y la adolescencia. Y nos explicará también el cambio de paradigma en relación con la peligrosidad. A mi izquierda tengo a Andrea García González, que es responsable de la Oficina de Delitos de Odio y Discriminación y también responsable de la Unidad de Atención y Seguimiento a las Víctimas. Ha sido docente en Barcelona y en Sabadell, en los colegios de la Abogacía de Barcelona y Sabadell, experta en violencia de género y coordinadora de diversos grupos en el Instituto de Seguridad Pública para ambos sus de escuadra y cursos de policía local. Y finalmente, a la derecha, que quiere poca presentación, tengo a Carlos Pascual Alfaro, que es el magistrado del Juzgado de Vigilancia de Delitos de Violencia de Género número 1 de Barcelona desde octubre del 2007, con lo cual lleva ya un montón de años. Sí que os quería decir que nosotros, cuando la presente ponencia o la presente tabla es de valoración del riesgo, y por lo tanto yo creo que descenderemos un poco más al barro, porque no se trata ya de la detección de una situación de violencia o el acompañamiento, el control, el seguimiento de la víctima, indicándole pues las diversas capacidades que tiene, las diversas posibilidades que tiene, judicial, extrajudicial, tratarla, sino que nosotros creo que estamos ya en otra fase. Digamos que esta situación puede haber sido detectada, puede haber indicios de esta situación de violencia de género y, por lo tanto, nos estamos ya en otro ámbito que sería el de la orden de protección. La orden de protección depende, su concesión, de múltiples factores. Depende de la existencia de indicios, de la calidad de los indicios, de los delitos que hayamos podido apreciar, pero depende de un factor fundamental, que es la valoración del riesgo. Tened en cuenta que la orden de protección, al fin y al cabo, es una medida cautelar, es una medida que se concede de momento para ver lo que hay para la protección de la víctima. Por lo tanto, las medidas cautelares siempre se fundamentan en que haya un riesgo de que, si no se adopta, la víctima pueda sufrir algún tipo de perjuicio. Por lo tanto, este quizá es el elemento, la palanca, el elemento nuclear, el elemento fundamental para la adopción de una medida de alejamiento, para otorgar o no otorgar una orden de protección, puesto que, aunque se evidencie la existencia de delitos, si no es necesaria la orden de protección para evitar este riesgo, pues no se adopta. Por lo tanto, depende muchas veces de la detección o no detección del riesgo. Sin más, me voy a dar, en primer lugar, a Mercé, que os hablará del riesgo desde el punto de vista de la pericial psicológico forense. Muchísimas gracias. Hola, bon dia. En primer lloc, em disculpo, veieu que estic pràcticament afònica, coses dels aires acondicionats, però bueno, intentaré poder arribar almenys al final de la ponència, d'acord? Bé, jo us vinc a parlar una mica de la valoració en clau del risc, no? En clau civil, en clau psicosocial, d'acord? Malgrat s'ha parlat en la primera taula, sí que m'agradaria, afecta sobretot d'encaixar i de donar un marc que doni sentit a tot el que intentaré explicar, a fer alguna referència a les principals modificacions normatives que hem tingut en els últims temps, que han estat unes quantes, començant... Voy passant.
Començant per la llei 821, en aquest cas l'ordinària, la 2 de juny, tenim aquí una modificació de l'article 94 del Codi Civil, del codi que regula tot l'Estat. I en aquest sentit, i tot i que ja havíem tingut abans, temps enrere, una modificació de l'article 92, aquí el que passa ara és que hi ha una privació total de l'exercici dels drets parentals, fins i tot sense existir una, ordre, una sentència judicial. No? És a dir, que això ho permet ja aquest article. I això sembla que obeeix a un doble compromís. D'una banda, a donar resposta a un compromís internacional, que serien les obligacions derivades del Conveni d'Istanbul, del qual abans es parlava, i que encomanaria, no, als estats part l'obligació de regular els règims de guarda i també de visites, en condicions que, quan s'han produït incidents de violència, es garanteixi el seu desenvolupament sense que hi hagi risc ni per les dones ni pels seus fills. I, en segon lloc, donaria també resposta a un altre compromís, en aquest cas nacional, derivat del Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere, que en el seu eix 4 expressament ja parla de la intensificació de l'assistència i la protecció dels fills. En aquest cas, la mesura 204 deia que s'estableixi el caràcter imperatiu de la suspensió del règim de visites en tots els casos en què els nens haguessin presenciat, sofert o conviscut en manifestacions de violència. Repeteixo perquè és important: presenciat, sofert o conviscut. No? És a dir, que és una fórmula força àmplia. La segona modificació a què em referiré, en aquest cas la 821, però l'orgànica, en aquesta reforma el que passa és que apareix ja la possibilitat de suspensió dels règims de comunicació estança dels fills amb el progenitor, que abans es preveia de forma excepcional i ara, en canvi, és una qüestió ordinària, és a dir, que passa a ser una qüestió habitual i, en tot cas, no fer-ho necessitarà d'una especial fonamentació. És a dir, s'ha invertit la fórmula com s'entenia aquesta mesura. Bueno, derivat d'això, només aquí m'agradaria destacar-vos aquest en blau fluixet, aquest establiment de què vol dir entorn segur, que ens ho marca la pròpia llei. I la llei establirà com a entorn segur aquell que respectarà els drets de la infància i que promou un ambient protector físic, psicològic i social, inclòs també l'entorn digital. Crec que aquesta és una qüestió important perquè és una definició que la pròpia llei ens dona del que seria un entorn segur. En àmbit autonòmic, la modificació, la llei 1720, que ens modifica la 5/2008, ens fa aparèixer un nou concepte, que és el concepte de violència vicària. Avui hem començat a parlar d'això i és important perquè ens queda ja recollit en llei i es recolleix com aquella violència masclista exercida contra els fills i les filles amb la finalitat de provocar dany psicològic a la mare. Aquesta seria la definició jurídica que se'ns fa en text legal sobre aquest concepte. Per tant, en l'àmbit de la relació parental seria, diguem-ne, la màxima expressió i la més cruel que es podria donar de la violència contra els fills. I, bueno, també s'ha fet abans referència com es transposa tot el que el Codi Civil ha modificat en el nostre Codi Català en el llibre segon, és a dir, a través de la modificació d'aquests dos articles. A la primera taula es feia la pregunta sobre el tema del consentiment en l'assistència psicològica als fills. Justament seria aquí, en el 2365, que apareix la modificació en aquest sentit, és a dir, que ja no és necessari el consentiment del pare per poder, en aquestes situacions de violència, fer una assistència psicològica als fills, cosa que abans sí era així. D'acord. Tot això dona lloc a que des de... per això us deia, que una mica parlar-vos d'aquestes modificacions dona peu a que us pugui explicar quin és des de l'EATAF el programa o el nou programa que a partir d'aquestes modificacions s'ha obert en l'auxili judicial que podem fer en casos que ens arriben dels jutjats de violència sobre la dona. I aquest és el programa que hauríem obert. És a dir, hem fet una adaptació de la metodologia en aquests casos a 30 dies. Sovint ens arriben aquestes casuístiques i sabeu que fins a la interposició del procediment civil passen 30 dies, és a dir, que és en aquest temps en què intentem donar resposta a allò que el propi text legal preveia, que és avaluar la natura de la relació paterno-filial per veure què podem explicar o quins factors de risc i protecció en podem desprendre de cara a poder-los facilitar als magistrats i que prenguin les decisions oportunes. Dir-vos per aquest programa que per tal d'accelerar la forma de poder resoldre les situacions les fem a través de la pròpia oficina judicial. L'avaluació bàsicament seria dels factors de risc i protecció que veiem que estan presents, ara parlarem una mica d'això.
I sobretot seleccionant molt bé la mostra, perquè com podeu entendre no es pot donar cobertura a tota la casuística, sinó que hauríem de fer una tria de quins serien aquests casos en què podria fer-se aquest tipus d'intervenció. Per tant, delimitem els supòsits aquells casos en què el nen, la nena o l'adolescent estava present en la situació de violència que s'està denunciant. En cas que s'hagi sol·licitat prova preconstituïda al nostre homòleg equip penal, el que entenem és que aquesta prova preconstituïda hauria de ser prèvia a la intervenció que nosaltres fem, i en tot cas el que fem és unir-nos a la comitiva judicial quan aquesta es produeix. I creiem que és interessant que aquestes casuístiques apareixin o se'ns demanin quan tenim pares que podrien tenir alguna capacitat parental conservada, en casos en què veiem que hi ha nens o nenes vinculats a aquest pare, en casos que fins i tot hi ha un cert alineament, no, d'aquests fills amb, amb els seus pares, no, perquè hauríem de veure què està passant aquí, i també en aquells casos en què, i aquesta és una fenomenologia que apareix en algunes dones que han estat víctimes de violència de gènere, que presenten un filtre parental que en diem facilitador compromès, és a dir, que a vegades aquestes dones poden dimensionar bé el risc per si mateixes, però no sempre poden dimensionar el risc vers els fills. És a dir, aquelles dones que ens trobem que permeten o volen facilitar aquest vincle, la perpetuació del vincle del pare amb els fills, hauríem de veure si hi ha algun criteri de risc present que aquesta dona, per la situació de violència que ha viscut, pugui estar infradimensionant. Tornant al concepte de violència vicària, que crec que és el concepte bàsic sobre el que ara pivotaré la resta de coses que us vull explicar, dir-vos que apareix l'any 2012, l'encunya inicialment Sonia Baccaro, suposo que la coneixeu, és una psicòloga que fa molt temps que treballa en aquest àmbit, i ella la defineix com aquella violència que s'exerceix sobre els nens i les nenes per fer ferir a la mare, no, a la dona. És una violència secundària a la víctima principal, que és la dona, i és a la dona a la que realment es pretén danyar, i aquest dany es fa a través de tercers per interposita persona. En ocasions l'objecte que es fa servir per fer patir la dona és un altre familiar, família propera, fins i tot a vegades una mascota, és a dir, que no només és a través dels fills, però sí que és cert que els fills serien una manera o la més habitual que es pot trobar en aquestes casuístiques. De fet, aquest terme després ha tingut recorregut i s'inclou ja l'any 2017 amb el Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere, és a dir, que ja el tenim també recollit normativament. Sí que és cert que després veiem una mica la crítica que alguns operadors fan sobre aquest terme, i jo us diria que la més important o la que dificulta més la feina des de l'àmbit forense és que és un terme, com us deia, que s'ha encunyat i apareix en terminologia jurídica, però que és molt difícil d'anar a buscar després quina és la transposició a l'àmbit científic. És a dir, quan parlem de violència vicària estem fent referència a tants tipus de fenòmens diferents que es fa molt complexa. En tot cas, jo intentaré referir-me a partir d'ara a la forma més cruel, la que més ens preocupa a tots d'aquesta violència vicària, que sí que té un homòleg en àmbit científic, i n'hi hem dit sempre, i veureu si busqueu referències, filicidis per venjança. Aquest seria el terme que en àmbit científic s'ha fet servir quan fem referència a aquest fenomen. Sí que Baccaro explicava, ella no havia fet servir el terme filicidi ni el terme parricidi intencionalment, perquè ella deia que no estem parlant de nens i nenes, de fills i filles, ella deia que estem parlant d'objectes, no? Que hi ha una cosificació per part dels pares en aquest sentit, i per això ella no va voler fer servir termes que ja existien, però sí és cert que a l'hora de després de buscar factors de risc ens complica una mica la vida. Bé, no us deia, abans quan us presentava el programa en el que estem, que hem obert, aquest nou subprograma dins de l'àmbit de violència, no us he dit números, si us interessa saber-los, des de juny del 21 que vam obrir aquest programa fins a juny del 23, en aquests dos anys hem tingut 17 casos sobre, en aquestes casuístiques, 16 a Barcelona i una a l'equip de Lleida. Val. Aquí el que ja fi col·laboradors ens diuen, i aquesta qüestió és molt important, és que quan estem parlant de recerca sobre violència sobre la dona, sí que és cert que ens hem centrat molt, o la recerca s'ha centrat molt, en buscar aquells factors de risc que poden ajudar a fer previsió de situacions potencialment letals per les dones, no? Aquells factors de risc que ens poden induir a pensar que es podria cometre un feminicidi. I, en canvi, l'avaluació que s'ha fet sobre infància ha quedat en un segon terme, és a dir, tot just ara comença a arrencar aquesta nova forma d'entendre-ho. És a dir, que
no hi ha realment eines d'avaluació del risc que ens puguin ajudar a predir situacions en aquest sentit, però sí que aquest grup d'investigadors ens deien que hi ha una qüestió, i també se'n parlava a la primera taula, quan hi ha una percepció subjectiva per part de la dona i determinem que hi ha un risc per aquesta dona de patir una violència greu o letal, també haurem d'entendre que els fills estan en la mateixa condició. Aquesta és la recomanació que feien aquests autors. Sí, dir-vos que la investigació en aquest camp està encara en fases molt inicials, molt primerenques, les dades no són sòlides pel que fa a la capacitat predictiva de factors exposats, però amb tot són les dades més recents que hem pogut trobar. En relació a l'avaluació de factors de risc a què els nens, nenes, adolescents poden quedar exposats, us faig aquí tot un llistat de qüestions que podríem entendre dins aquest concepte de violència vicària, acabant en l'últim cas i el més extrem, com us deia, el filicidi per venjança, però que pot incloure moltíssimes altres conductes com la sustracció d'infants, com la instrumentalització, com l'exposició a un mal model parental, moltes altres qüestions importants. Em sembla important que entenguem aquest concepte, no? El filicidi patern és un fet rar i sovint és molt difícil de predir i prevenir, malgrat sabem que quan es dona són delictes molt pensats. No es donen de forma habitual, de manera impulsiva, sinó que molt habitualment ens donem compte que estan molt meritats. Per anar una mica a xifres, a Espanya l'homicidi d'infants representa al voltant del 6% dels homicidis totals i d'aquests, entre el 25 i el 30%, són els que es donen al marc de la violència de gènere. Aquestes dades estan extretes de la Secretaria d'Estat per la Seguretat del Ministeri de l'Interior, són de l'any 21, i la Delegació de Govern contra la Violència de Gènere, també l'any 21, ens parla que en el període comprès entre 2013 i 2021 es van produir 44 nens morts en aquest context. La mitjana, si la féssim, és de 5,1 casos. No són molts, però sempre són masses. 5 nens ja són molts nens. Dèiem que no existeixen factors de risc que per si sols puguin fer una previsió de quan aquestes fenomenologies poden donar-se i que ens puguin ajudar a preveure que una persona expressarà sense cap mena de dubte una conducta concreta en un determinat període de temps. Pensem sempre que el judici és probabilístic, que a més els factors de risc són canviants, són variables, són reactius, el risc pot canviar d'un moment a un altre, i que, a més, el risc no correlaciona d'una forma lineal en tant que no tots els factors tenen el mateix pes. Dependrà de com interactuen i de quins altres factors de protecció hi puguin haver. Dir-vos també que els factors de protecció són els que menys estudiats tenim. Sobre els filicidis per venjança, què sabem? Bueno, en els darrers anys sabem que s'han produït alguns casos d'aquests, hi ha hagut un augment d'aquest fenomen, evidentment és un fenomen que preocupa professionalment, socialment i evidentment també políticament. Probablement aquest també ha estat un dels motors que ha promogut la reforma de la llei que abans dèiem, no? La 821, a l'hora de protegir els nens i les nenes en aquests casos en què tinguem suficients indicis que han pogut presenciar, patir o conviure amb la violència. D'acord. Sí que dir-vos que aquí teniu llistades les poques coses que sabem, però succeeixen quan un progenitor assassina d'una forma intencional a un dels seus fills i, per tant, aquesta seria la definició i una mica les coses que en sabem. Sabem que hi ha tres motivacions habituals darrere: la motivació de la represàlia, la motivació de la restauració del poder sobre la dona i la motivació del desig de reconciliació. És a dir, són diferents coses que ens podrien portar a que això es pugui donar. Us passaré la presentació, no l'entraré ara, però sí que dir-vos que el govern d'Austràlia ja fa uns quants anys va començar a fer una mica de recerca sobre aquesta qüestió i va començar a enumerar una sèrie de factors de risc que en aquell moment no tenien encara validesa empírica, però que amb els anys hem anat descobrint amb altres autors que han anat fent més recerca, doncs, que han anat instaurant-se com a tals. Aquí teniu recollits els factors de risc que ara mateix sabem que són els més importants que hem de tenir en compte. Ser home, generalment homes per sota dels 45 anys, tenir antecedents de violència sobre la dona, amb aquesta parella concreta i amb anteriors parelles també, tenir estudis primaris o secundaris i estar a l'atur. Us poso un asterisc perquè hi ha nova recerca que ens diu que aquest no seria un valor discriminatiu,
que estem trobant també que hi ha molts d'aquests homes que poden tenir una situació estable laboralment, és a dir, que no seria només la situació d'atur. Sovint ens trobem amb consums abusius de substàncies, que hi ha manca de suport social percebut, que hi ha altres estressors presents, que hi ha trastorns mentals actius, especialment alerta a la depressió i als trastorns de personalitat, en especial del clúster B, intents previs de suïcidi o amenaces de suïcidi. El moment de la separació és un moment en què augmenta el risc, d'abans també se'n parlava, la pròpia denúncia augmenta el risc per la dona i pels fills també, que hi hagi disputes addicionals en l'àmbit de la custòdia i les visites, que hi hagi hagut una escala de violència arran de la separació, que hi hagi conductes d'assetjament vers la dona, aquest és un valor molt predictiu, amenaces o verbalitzacions prèvies de fer mal a la dona o als fills, que hi hagi problemes en les relacions íntimes, que els nens, nenes o adolescents estiguin en l'edat preescolar, aquest és important. Recordem casos que encara tenim en retina, recordem per exemple el cas Breton 2011, recordeu la Ruth i el José, 6 i 2 anys, no fa tant, el cas Tomás Jimeno, l'Olivia i l'Anna, 1 i 6 anys, és bastant habitual que siguin edats preescolars o de primera, de petita infantesa. I com a factors contextuals, la pròpia denúncia i les repercussions legals que la pròpia denúncia pot tenir. S'afegeix risc de suïcidi posterior si l'edat és més avançada, els homes que fan suïcidi després són una mica més grans i solen presentar trastorns especialment depressius. Bé, dir-vos només que hi ha variables que poden mediar en tot això, és a dir, que a banda dels factors de risc i protecció, altres variables dels propis infants i també del pare i la mare poden estar mediant. Us les retallo aquí, però no entraré a explicar-vos. Us explico també quins serien els aspectes a valorar des de l'àmbit civil amb progenitors i infants. No entrarem per manca de temps, però la presentació us la farem arribar. Aquí teniu els factors llistats, el risc i protecció. I finalment m'agradaria acabar amb algunes controvèrsies que crec que hem de tenir presents quan fem referència a aquest tipus de casuístiques. La primera conclusió important és que la fixació d'una regla imperativa encaixaria poc amb l'opció i fins i tot l'exigència jurisprudencial d'examinar l'interès de nens i nenes en cada supòsit concret. És a dir, els apriorismes que porten automatismes mai són bons, hauríem de poder pensar en això. Hem de pensar també en quina és la qualitat de les investigacions científiques que tenim en aquest àmbit i quin és l'ús de les seves conclusions després que extrapolem a casos particulars, no? I els riscos que això pot suposar, en tant en què es poden produir biaixos en les imatges que es poden oferir de la casuística, dades que no poden ser extrapolables pel tipus de mostra, per exemple, que s'ha aconseguit, conflictes d'interessos no declarats, aquí per exemple m'estic referint a cada cop que per exemple surt una nova eina actuarial i que evidentment l'autor de l'eina el que vol és que aquesta eina s'apliqui i que sigui extrapolable, per tant, evidentment té interès en que tiri endavant. Estudis a vegades incomplerts quan a dades que tenen a veure amb els paràmetres mètrics, que és importantíssim, o evidències de biaix de publicació, que estudis que no han passat pels criteris de rigorositat a l'hora de fer publicació, o el tipus d'instrument que s'utilitza, per exemple, i també la capacitat predictiva o la precisió de les avaluacions. Tenim nivells elevats d'error de mesura, i aquests són especialment greus en els falsos positius, és a dir, quan parlem d'un fals positiu és aquell error, no?, que pot afectar de manera molt important, per exemple, alguna minoria ètnica i que això portarà directament a erosionar drets i llibertats d'aquestes persones, i hauríem de pensar també en això, és a dir, que de forma molt visible. Evidentment, quan tenim un fals negatiu són els que surten en mitjans de comunicació i aquests són els que ens preocupen, no?, els que a més porten el descrèdit dels professionals que no han pogut preveure què podia passar. Ja us he dit que la previsió i la predicció d'aquest tipus de fenòmens és molt complexa. I finalment, jo us diria que l'avaluació de risc en els contextos forenses, tant en l'àmbit penal com civil, pretén ser un filtre quan a l'aplicació indiscriminada de restriccions a drets i llibertats en casos que podrien no esdevenir necessàries, és a dir, que per això és important l'avaluació del cas a cas. Com a conclusions, jo en deixaria dues sobre la taula. La primera, cal que dipositem la necessària confiança en els diferents operadors jurídics, en especialment a Judicatura i a Ministeri Fiscal, perquè ponderades des de la seva perspectiva, doncs,
valorin les circumstàncies de cada cas concret i resolguin si procedeix o no en aquell cas específic mantenir o suspendre les visites amb aquell progenitor. I la segona important és hi hauria d'haver i és necessària l'especialització, evidentment, de tots els operadors que estem treballant en l'àmbit, que a més segueixi havent investigació. L'única forma de tenir dades empíriques i sòlides és seguir fent investigació i abans també se'n parlava a la primera taula, que tant l'àmbit judicial com l'àmbit assistencial i clínic no vagin d'esquenes, és a dir, hauríem d'intentar avançar en punts en què hi puguin haver sinergies i hi puguin haver punts de ponts, no? Ponts d'unió entre una i altra forma, perquè al final les dues perspectives han de convergir sobre les mateixes dones i sobre els mateixos fills. Fins aquí jo, i després si hi ha alguna pregunta doncs, o debatem, el que sigui. Primero de todo, agradecer al Observatorio que me haya invitado a participar, sobre todo en concreto a la directora Encarna Bodelón, agradecer a los compañeros de mesa y al resto de ponentes de las jornadas y también principalmente agradecer la presencia de participantes, que sois el motor, ¿no? de que se hagan este tipo de jornadas, porque sois el motor del cambio, ¿no? Pues para mejorar todo el trato que tenemos que tener hacia las víctimas y sus hijas e hijos. Yo voy a hablar de la valoración del riesgo médico-forense. Sí que voy a hacer un análisis del cambio de paradigma, muy, muy sucinto, y posteriormente hablaré de las técnicas médico-forenses que tenemos a día de hoy para la valoración del riesgo, sobre todo de las más conocidas dentro de nuestro ámbito. Os daré unas pinceladas también para que las conozcáis, para ver en qué momentos pueden ser utilizadas y principalmente bueno, mi objetivo es que las conozcáis y que en la medida de lo posible se soliciten, porque sí que está demostrado que son instrumentos efectivos que ayudan a la decisión judicial posterior a gestionar el riesgo, pero que están infrautilizadas. ¿De acuerdo? Entonces, como médica siempre me gusta empezar por el estado de la cuestión, ¿no? ¿Qué tenemos? ¿Qué prevalencias hay de la violencia sobre la mujer? Pues una de cada tres es víctima de violencia machista. Además, dos de cada tres víctimas mortales son mujeres. Pero luego, para focalizar ante para qué víctimas están dirigidas estas jornadas. Bueno, pues que sepáis que en la mayoría de países, según datos de ONU Mujeres y de la Organización Mundial de la Salud, la mayoría de mujeres no va a pedir ayuda oficial, o sea, menos de un 40%, y menos de un 10% pedirá ayuda oficial policial. También nos lo dice la última encuesta de violencias masclistas de Cataluña, cuyos resultados fueron publicados que son los resultados básicos del 2021, pues más de un 52% de aquellas mujeres a las que se les ha realizado la encuesta refieren, y bueno, y que tenían una pareja o una relación despareja, mayores de 16 años, refieren haber padecido violencia por parte de esta pareja o expareja. Pero además, si vamos a analizar la tipología, vemos que la mayoría es la violencia psicológica, que es una violencia que destruye bastante, tiene grandes consecuencias en la salud de las víctimas y de sus hijos e hijas, pero sí que sabemos que está pues, bastante invisibilizada. Luego también la denuncia de aquellas mujeres que referían a ver que los hechos graves que habían padecido de violencia consideraban que eran delictivos, menos de un 20%, un 18% denunciaban. ¿De acuerdo? Y también tenemos que conocer los motivos por qué no denunciaban. Y a mí me gusta destacar, uno, para proteger a sus hijas e hijos, y luego también por miedo. La sensación subjetiva
de la víctima y es muy importante darle valor a esa sensación subjetiva de miedo. Y también, bueno, cuando hablamos de violencia que sufren las hijas y los hijos, el 33,7% de las mujeres que habían padecido algún hecho violento decían que en ese periodo vivían con ellas hijos e hijas menores de edad. Y el 31,8% de estos estaban presentes cuando se hicieron los hechos, y un 15,3%, que es una prevalencia muy alta, fueron agredidos o agredidas de forma directa. Bien, pues aquí voy a continuar con la exposición un poco a hablar del cambio de paradigma que hemos tenido en relación a las predicciones o las valoraciones del riesgo. Partimos antiguamente de lo que era la peligrosidad, que es bueno, como la propensión de una persona a cometer actos violentos, y que se basaba sobre todo o se basa en factores estáticos y poco o no variables. Por ejemplo, da un gran valor a la enfermedad mental, a la historia criminal y también a la adaptación social. Vemos que es un juicio clínico que no está estructurado. En las características es que es discrética o se es peligroso o no se es peligroso, es estática, no modificable y genérica. Por tanto, estamos ante un concepto insuficiente e impreciso. Y de aquí pasamos al cambio de paradigma. Dejamos atrás la peligrosidad para empezar a hablar del riesgo y dejamos atrás hablar del tratamiento en el que se basaba la peligrosidad, que mayoritariamente era un tratamiento de control situacional, a hablar de la gestión del riesgo, de cómo gestionar todos aquellos factores que estamos observando. La valoración del riesgo va mucho más allá, identifica, cuantifica, puede establecer escenarios peligrosos, gestiona, como hemos dicho, y además se puede comunicar y además puede ser criticado en el sentido que otros podrán saber cómo se ha llegado a ese riesgo, con lo cual da mayor transparencia. La valoración del riesgo es variable, es específica, permite tomar tomas de decisiones graduadas, reevaluable, porque se basa si bien en factores estáticos, pero la mayoría en factores dinámicos, con lo cual, por eso el riesgo puede ir cambiando. Y está, por un lado, en función de la peligrosidad que hablábamos antes, pero también se le da un gran valor a la vulnerabilidad de la víctima. De hecho, los instrumentos que se han ido adaptando y actualizando cada vez van centrando más los factores en la vulnerabilidad de la víctima. Continuamos, es un juicio clínico estructurado, que lo explicaré ahora un poquito más adelante. Está fundamentado en aplicación de protocolos contrastados y, por tanto, no en opiniones individuales. Y es un constructo continuo, que va de menos a más, es variable, como hemos dicho, y específico. ¿Qué técnicas tenemos y qué técnicas queremos aspirar para la valoración del riesgo? Pues queremos aspirar al juicio clínico estructurado, que es la suma del juicio clínico, que es un juicio sobre un caso concreto, la decisión en base a la información que tiene la o el profesional experto, no está estructurado, por lo tanto se requiere mucha experiencia por parte de la persona que está valorando el riesgo, es anamnésico. Y luego también tenemos la valoración actual, que se basa en decisiones basadas en relaciones establecidas de forma empírica, mediante test psicológicos, escalas de riesgo. Si bien son inflexibles, a veces intentan ser la receta exacta, pero que tampoco lo son, y algunas de ellas establecen puntos de corte. La suma de ambos es lo que nos va a dar el juicio estructurado, que requiere el entrenamiento, guiarse esta vez no por unas escalas tan taxativas, sino por unas guías
que pase por todos los factores de riesgo y de protección que se han establecido a partir de la evidencia. Son adaptables al caso y, por tanto, individualizables y no tienen puntos de corte y la decisión se va a adaptar a cada caso concreto. Por tanto, el juicio profesional va a ser una guía que ayuda al profesional en esta búsqueda de los factores tanto de riesgo como los de protección mínimos que hay que valorar. Antes os hablaba que la peligrosidad no es específica, en cambio la valoración del riesgo sí, con lo cual vamos a elegir la guía de estos factores en función de la violencia que queremos predecir o que vamos a valorar el riesgo. Y aquí os presento del manual de Ismael Loinaz, que para los que les guste la valoración del riesgo lo recomiendo encarecidamente, pues las herramientas que a día de la publicación del libro habían en relación a la violencia, que nosotros, violencia contra la pareja y violencia de género en nuestro caso. Para empezar, voy a hablar de una forma muy resumida del SARA, que es una guía, un manual para valorar el riesgo de violencia en la pareja. Es el instrumento más conocido a nivel mundial y fue la primera en utilizarse en el mundo del juicio, en el ámbito del juicio profesional estructurado. Actualmente tenemos una versión 3, la cual se está llevando a través de expertos como hay aquí en las jornadas como participante. El doctor Andrés Pollo, por ejemplo, se está llevando formación para dar a conocer esta herramienta a la hora de valorar el riesgo. ¿En qué se basa? Sí que es verdad que esta hoja es la versión 2, que es en la que todavía la mayoría de espacios médico-forenses de valoración de un riesgo más programado se utilizan. Es decir, cuando hablo de programado, también es la herramienta que más se utiliza cuando se solicita el riesgo de una forma no urgente. Y entran dentro del riesgo que se puede valorar en las unidades de valoración forense integral. Nos vamos a basar en el historial delictivo, en los factores de riesgo del historial delictivo de la persona agresora, el ajuste psicosocial que tiene, si hay patologías, si están en tratamiento, no, la naturaleza y magnitud de las agresiones anteriores, las actitudes que acompañan a la conducta agresiva y también se va a valorar el motivo actual, de evaluación actual. Otro instrumento es la escala de predicción de violencia de lesiones graves de Cheburúa, que se incluye esta escala dentro del protocolo médico forense de valoración del riesgo urgente, del riesgo de violencia de género, y que este protocolo se publicó en el año 2011 y dentro está esta escala. Es una escala con un enfoque básicamente actuarial, pero tiene un minuto. Tiene de bueno que es una escala que se puede hacer de forma rápida y en urgencia y puede dar respuesta dentro de una guardia. Aquí os pongo. Y luego también hablaros del protocolo de valoración forense urgente del riesgo, publicado a finales del año 2020 por el Consejo Médico Forense, en el que también se da unas guías para poder valorar el riesgo. Viene distribuida en tres grandes bloques, en factores del investigado, donde vamos a analizar la historia delictiva previa, los factores de violencia actual, la que está generando esa propia valoración y las características del agresor. ¿De acuerdo? Entre las características, pues por ejemplo, tenemos la minimización.
la minimización de la violencia o estas distorsiones que a veces llamamos las distorsiones cognitivas. También se van a analizar factores de la víctima, las actitudes inconscientes que pueden dificultar la protección. La percepción, ¿no? La víctima piensa que en ese momento es capaz de matarla al agresor, por lo tanto la percepción subjetiva del miedo. Si la víctima tiene acceso o no a recursos, si presenta, por ejemplo, un trastorno mental, porque como se ha dicho en la primera mesa, aquellas víctimas que padecen un trastorno mental tienen más probabilidades de sufrir violencia, como también más probabilidades de no identificarla. Y luego también los factores de pareja. Por último, ya para acabar en mi último minuto, quería presentaros una escala que hay dentro del Biogen. Soy consciente que aquí a nivel de Cataluña todavía los y las médicas forenses no tienen acceso a esta escala, pero existen médicos y médicas forenses del resto del territorio español donde sí que pueden acceder al Biogen para poder rellenar esta escala y poder evaluar de una forma médico-forense con un juicio clínico estructurado y ajustado el riesgo. Deciros que esta escala se nutre también de indicadores que hayan podido recibir de las valoraciones del riesgo que se hayan hecho previamente a nivel policial. Y está basada en 5 bloques. Como decíamos, en la historia de violencia en la relación de pareja, las características del agresor, factores de riesgo y vulnerabilidad de la víctima, circunstancias relacionadas con menores y circunstancias agravantes. Como veréis, es la única escala de las que os estoy presentando que habla de forma específica en relación a los y las menores. Escalas que, vuelvo a repetir, son las que se utilizan en un contexto médico-forense. Os voy a dar un pequeño repaso, por ejemplo, la violencia psicológica, la violencia física, el sexo forzado, el empleo o uso de armas, la existencia de amenazas, si en los últimos 6 meses se ha registrado un aumento de la violencia. En cuanto a las características del agresor, aparte de los celos y las conductas de control, pues también si hay quebrantamientos, si hay una minimización o una justificación de la violencia, si hay trastornos por consumo, etc. A nivel de la víctima, insistimos, las discapacidades y todas aquellas enfermedades que van a suponer un obstáculo para acceder a los recursos, tanto también para identificarse como víctima. Las víctimas con ideas o intentos de suicidio, si presentan algún tipo de adicción, si carecen de apoyo familiar y si es o no una víctima extranjera. Y en relación con los menores, si la víctima tiene cargo a menores, si existen amenazas a la integridad física de estos menores y si la víctima teme o no por la integridad de estos menores de edad. Y luego, por último, habla también de las agravantes, ¿no? Por ejemplo, si la víctima ha denunciado previamente a otros agresores, si se han registrado episodios de violencia lateral recíproca, si la víctima ha expresado al agresor su intención de romper la relación y si la víctima piensa que el agresor es capaz de agredirla con mucha violencia o incluso matarla. Volvemos a insistir en la percepción subjetiva del miedo. Y yo, pues, daros las gracias y doy por finalizada. Bé, bon dia. Moltíssimes gràcies. Em sumo a l'agraïment d'haver-nos convidat a participar en aquestes jornades
i la meva exposició serà sobre el sistema de valoració policial del risc i incideixo amb el policial perquè les característiques són molt similars al que s'han pogut observar amb altres sistemes de valoració policial del risc, altres sistemes de valoració del risc, però amb algunes distàncies, no, amb algunes diferències, sobretot perquè estan més subjectes al que nosaltres a nivell policial necessitem per garantir especialment el que és la seguretat, no, de les víctimes de violència de gènere. Bé, amb la meva exposició també a l'última part voldria també donar alguns aclariments de la taula anterior perquè ens hem sentit interpel·lades les persones que som d'aquí del cos de Mossos per les conclusions de l'informe per explicar alguns canvis, no, que ara actualment sí que s'han implementat i han donat resposta i millores i algunes circumstàncies que creiem doncs, que voldríem aclarar i que també crec que amb la meva explicació també tindran coneixement. Bé, Mossos d'Esquadra a partir del 2014 comença a pensar doncs, que es vol sumar com altres policies europees o les policies estatals a fer valoració policial del risc. Teníem doncs, el mirall d'altres policies europees, com la canadenca, com també doncs, a Scotland Yard, i el 2010 el sistema Biogen que estaven utilitzant Policia Nacional i Guàrdia Civil, i també algunes policies locals adherides i la Policia Foral de Navarra. Un qüestionari del sistema Biogen és també un qüestionari de valoració policial del risc, en el que es predeia, i dic es predeia perquè això va fer un canvi fa uns 2 anys, la valoració del risc de maltracte, és a dir, de violència, de que una víctima pogués ser maltractada. Dic que això va canviar perquè arrel d'un estudi de Secretaria d'Estat de Feminicidis, en els que hi van participar doncs, tant la Universitat de Barcelona com Mossos d'Esquadra i entitats, doncs, van fer un canvi de paradigma a fer una valoració del risc del feminicidi. L'Ertzaintza també té una valoració del risc pròpia que s'integra en un altre sistema diferent, que no és el Biogen, és el sistema EVA, i nosaltres a partir del 2014 comencem a recollir doncs, el màxim d'informació amb l'ajuda de l'administració, doncs, també amb el suport doncs, de judicatura, aquí tinc a Francisca, que ens vam reunir alguna vegada o més d'una vegada, també per temes dels qüestionaris, entitats especialitzades, també per conèixer doncs, quina era l'opinió, les necessitats i sobretot el poder valorar un risc que fos el més encertat tenint en compte els factors que l'integren. L'objectiu era donar una resposta i continuar sent donar una resposta policial eficaç davant de la violència de gènere i això també ho hem extrapolat a altres violències masclistes i altres violències que tenen característiques diferents però que ens ha servit també doncs, per poder identificar fórmules per garantir aquesta protecció policial. Garantir la seguretat de la víctima és la màxima prioritat, adaptant, doncs, depèn d'aquestes circumstàncies de risc que viuen, mesures de protecció policials individualitzades i que siguin d'acord doncs, a aquestes característiques que també són canviants i que estic d'acord doncs, amb les ponents d'aquesta taula, no? que al final el risc té molts factors que són dinàmics i per tant això ens ha d'ajudar a entendre que en el moment de la intervenció de qualsevol dels professionals que intervenim amb víctimes de violència de gènere, el risc pot ser un i en la intervenció d'un altre professional el risc pot haver canviat. Per això aquestes reavaluacions de risc són molt importants de poder realitzar-se des de qualsevol servei. L'any 2016 implementem doncs, la metodologia d'un sistema a través d'uns qüestionaris, que són les dues eines, i per implementar aquests qüestionaris fem comprovació de casos reals, una mostra des del 2011 al 2015 de 2.600 casos i després actualitzem aquesta mostra al 2019 amb 681. Aquesta mostra és de casos reals de víctimes de violència de gènere, no urgents, entenent no urgència per la violència física extrema, per cotejar-los també amb casos de feminicidis i casos de tentatives de feminicidi. De tota la mostra d'aquests casos es configuren diferents tipus de preguntes genèriques i més específiques fins a configurar doncs, un primer qüestionari de 25 preguntes i un segon qüestionari de 18 preguntes. El qüestionari de 25 preguntes és el que anomenem qüestionari de valoració policial del risc, que és el que realitzen al moment de la denúncia
I després un segon qüestionari, que és el qüestionari de reavaluació del risc, que és el que es realitza a posterior de la denúncia durant el seguiment. I és el que ens ajuda a garantir que les mesures de protecció policial que es puguin haver adoptat en les circumstàncies i els moments exactes de la denúncia s'hagin de reavaluar i s'hagin d'adaptar a aquestes noves circumstàncies que sempre esdevenen després de la denúncia. La situació de la víctima mai és la mateixa una vegada denuncia. Comencen a engegar-se una sèrie de canvis i la gestió d'aquests canvis, principalment per part de l'agressor, impactaran directament en el risc de la víctima. Per tant, tots hem d'estar atents a aquests canvis i a la gestió d'aquests canvis. Des de Mossos d'Esquadra no només implementem aquestes eines, sinó que implementem metodologia, és a dir, sistemes, instruccions, procediments de treball, que de forma transversal impactin en tots els serveis policials, no només els grups d'atenció a la víctima, que com saben doncs són els grups que tenen aquesta formació més especialitzada en aquestes violències i que recullen denúncies cada vegada més en la majoria de les comissaries i que són els encarregats de realitzar el seguiment i dissenyar proteccions policials, sinó que no només aquests grups d'atenció a la víctima són els que han de fer valoració del risc, sinó també qualsevol altre servei policial que interactua amb víctimes. Per tant, es dissenyen instruccions i procediments de treball on s'inclouen quines són aquelles informacions rellevants on s'han d'extreure factors de risc quan s'interactua amb una víctima, com per exemple, quan un operador de sala rep una trucada d'una víctima, doncs, quina és la informació necessària per valorar un risc, perquè tots valorem riscos per poder realitzar un tipus d'actuació o un altre. Des de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, que és l'oficina que recull denúncies 365 dies, 24 hores, els grups d'atenció a la víctima o fins i tot també els nostres grups ARROS, que són els que fan proteccions de persones i béns, que també doncs, han de categoritzar quines són aquestes mesures des d'un risc molt alt a un risc alt o un risc mitjà. Aquestes instruccions principalment són les que ens donen indicadors, ens descriuen quins són aquests factors, quina és aquesta informació rellevant que hem d'extreure de la declaració, de la instrucció de l'atestat, de l'entorn de la víctima i també com apliquem aquest risc, quina és la gestió, com deia la Belén, quina és la gestió que fem d'aquest risc a través de l'aplicació d'un tipus de seguiment específic i unes mesures policials de protecció específiques. Per tant, l'avaluació del risc impacta en dues actuacions que fem des del cos de Mossos d'Esquadra i totes les policies locals de Catalunya que s'han adherit, que és el seguiment i la protecció policial de les víctimes. El risc és la probabilitat de que es materialitzi un perill davant d'una víctima que està exposada i de la que és vulnerable. Per tant, el risc està configurat en les nostres eines amb tres factors que es defineixen com el factor de vulnerabilitat que va associat a les característiques del recull d'informació que podem fer de la víctima, el factor de perillositat que va associat a l'agressor i aquesta exposició al risc, aquests altres factors que són circumstancials i que afecten molt sobre l'entorn, sobre el tipus de relació i que interactuen amb protecció o amb desprotecció de la víctima. Per tant, també tenen una interacció directa amb aquest nivell de risc. Per tant, el nivell de risc que facilitem és la confluència de tota aquesta informació de vulnerabilitat, de perillositat, no? I d'aquestes relacions. Els nivells de risc no són exactes perquè no hi ha un perfil de víctima, no hi ha un perfil d'agressor i no hi ha un model de relació de parella ni d'entorn amb el que conviuen. Per tant, tenim present doncs, aquestes afirmacions, hem de ser conscients que la valoració del risc agafa aquells factors en els que s'ha detectat que influeixen de forma directa en el perill de que la vida, en el perill de que la víctima doncs, pugui, o sigui, que la vida de la víctima pugui perillar. No hi ha tots els, si haguéssim d'incorporar tots els elements de vulnerabilitat que pot presentar una víctima al llarg de l'experiència professional de qualsevol de nosaltres, segurament el qüestionari no tindria 25 preguntes, ni 8 o 10, ara no recordo com té l'Ertzaintza, o 50 com té el Biogen, segurament tindria doncs, 1.000 o 2.000. I en factors de perillositat idem de lo mateix. Al final, també les relacions de parella canvien des del moment de la denúncia, anterior a la denúncia, després de la compareixença en seu judicial i aquestes circumstàncies afecten directament el risc. El risc
Es categoritzen 5 nivells, que són els mateixos nivells que tenen altres cossos policials: el risc no apreciat, el risc baix, el risc mitjà, l'alt i el molt alt. I aquestes eines calculen el nivell de risc que té la probabilitat de patir violència física extrema, és a dir, el risc de feminicidi, que la intenti matar. No és el risc de que la pugui maltractar. Som conscients que l'eina no podia abarcar totes les característiques de vulnerabilitat o de perillositat i de models relacionals, i per tant ens vam enfocar, com altres cossos policials, en la perillositat de la violència física extrema amb resultat de l'assassinat, de l'homicidi, de la mort de la dona. Els nivells de risc, això són imatges reals que he extret de dues víctimes diferents del nostre sistema que calcula el nivell de risc, que és el Sistema Integral d'Atenció a les Víctimes, del SIAP. Tenen el que seria un risc molt alt i un risc mitjà. I són les imatges que els grups d'atenció a la víctima poden consultar per entendre quin és el factor víctima, el nivell de vulnerabilitat que pot presentar una víctima o el nivell de perillositat. És interessant, i els he posat aquestes dues imatges perquè vegin que no sempre el factor agressor, és a dir, el factor perill, és el que incideix més en el risc d'una víctima, sinó que a vegades, com es pot donar per exemple en el risc mitjà, el factor de vulnerabilitat, les seves característiques vulnerables, són superiors a la perillositat d'ell i fan que igualment el risc s'elevi. Per tant, és tan important conèixer factors de vulnerabilitat com pot ser que la víctima, si està aïllada, si té suport de la família, si té suport social, si rep algun tipus de seguiment per part d'entitats especialitzades, si es retracta o ha volgut retirar alguna denúncia en seu policial o judicial, si no ha denunciat mai, si té fills, no? I si hi ha amenaces en fer mal a aquests fills, aquestes característiques fan més vulnerable perquè fa una major exposició i un perill a l'autor. I són informacions, preguntes, que jo ara els llanço així en format en síntesis, però que són format de preguntes. Preguntem, evidentment, preguntem quina és la seva percepció subjectiva, és la pregunta 25, acabem el qüestionari amb la seva percepció, si tem per la seva vida, perquè som coneixedors que la percepció subjectiva de la por de la pròpia víctima s'ha de tenir present, perquè quan et manifesta que sí és que totes les seves estratègies de supervivència han fracassat i per això t'està manifestant que té por i que necessita ajuda. I en aquest sentit, nosaltres hem de recollir de forma obligada tant en la denúncia com el qüestionari de valoració del risc per tal de que això s'introdueixi com un element més de càlcul en el nivell. Com a factor agressor o perillositat, per exemple, tenim preguntes que fan molta referència a si en la seva part més delinqüencial, si és violent amb altres persones de la família, si és violent amb altres parelles, si ha exercit violència sexual, perquè la violència sexual és una violència que a vegades no es dona en els principis de les relacions, però que sí que indica un nivell superior de violència física i, per tant, també és imprescindible. Si rep aquest maltractament psicològic ha augmentat el llarg de la relació, si l'agressor ha fet trencaments de condemna, té trastorns mentals, si diagnosticats o no diagnosticats, o sí diagnosticats però per exemple no es pren la medicació, és a dir, tota una sèrie d'elements que són molt i molt similars als que utilitza Biogen. Al final els indicadors són els mateixos perquè els riscos són els mateixos, l'únic que alguns detalls per una qüestió d'economitzar el qüestionari i el temps que tens amb la víctima al davant, s'obvien i potser a les revaluacions es tenen més present. El qüestionari policial que es realitza en el moment de la denúncia es realitza sempre amb la víctima al davant perquè ella ha de conèixer quin és el seu nivell de risc en el moment que marxa, perquè aquell nivell de risc implicarà, si és un nivell de risc mitjà o molt alt, que se li ofereixin mesures de protecció policial. Per tant, des del moment que surt de comissaria, si té aquest nivell de risc i ella accepta aquesta protecció policial, se li aplicarà un sistema que anomenem de protecció policial que es revisa als 7 dies o si hi ha circumstàncies que puguin canviar.
I el qüestionari de revaloració del risc, que és el que fan els grups d'atenció a la víctima en el marc del seguiment, aquest és obligat que el revisin cada 3 mesos, tot i que normalment sempre poden haver, sobretot durant el primer any, circumstàncies que facin que el grup d'atenció a la víctima hagi d'avançar aquesta revaloració del risc. Així en dades, actualment tenim 12.640 víctimes en seguiment per part dels grups d'atenció a la víctima amb diferents nivells de risc, 39 risc molt alt, 32 risc alt, 266 en risc mitjà, 11.158 en risc baix i 1.145 en risc no apreciat. I proteccions policials actives que s'estan gestionant són 103. Amb això vull dir que no totes les víctimes que tenen risc accepten protecció policial o és necessària la protecció policial, perquè es poden donar altres circumstàncies com que l'agressor entri a presó, que ja estigui en un domicili segur, estigui en un allotjament o un lloc d'acolliment i per tant doncs la protecció no sigui necessària. Per acabar, explicar-los doncs, que els nostres reptes, la nostra continuació de la nostra feina amb esperit de millorar doncs, els nostres qüestionaris, els nostres sistemes de treball i sobretot doncs, la percepció que pugui tenir una víctima per tal d'animar-la a que denunciï, sempre sota el paradigma no, de que per nosaltres el risc és no denunciar. I per tant, per nosaltres és important el poder saber estratègies, saber i conèixer en profunditat quines són les circumstàncies per les que no volen protecció policial, no volen seguiment o no volen denunciar i treballar per tal de que això no passi, no? I puguin estar protegides. Incloure per la detecció que hem realitzat nous indicadors de risc, com són doncs, aquest augment de trencaments de condemna que hem vist que els darrers anys doncs, està augmentant en els agressors de violència de gènere, l'assetjament, els estressors vitals o aquests agressors persistents que no només maltracten amb una dona, sinó que maltracten amb d'altres i amb violències superiors. I la formació, perquè és un element clau perquè això sigui un èxit. Si no tenim formació als professionals, als cossos de Mossos d'Esquadra o qualsevol altre professional, doncs segurament no podrem detectar si en la declaració d'una víctima hi ha informació suficient per poder omplir un qüestionari i una valoració del risc. El qüestionari no és l'única eina perquè, com deia també la magistrada Francisca, pugui decidir sobre una ordre de protecció, no, és una eina més, és una eina que dona suport i que dona ajuda, però en cap cas podem donar el pes o que recaigui tot el pes de la denúncia o un fracàs en el sistema judicial de perquè no s'hagi doncs, fet una valoració del risc o no s'hagi atorgat una ordre de protecció. És un element més que s'ha de tenir present i que es fa amb la voluntat, sobretot, de protegir a les víctimes. I en aquest sentit, doncs, sí que donar un missatge positiu, perquè ens hem quedat una mica doncs, amb un missatge molt negatiu amb les conclusions de l'informe, li haig de dir, que crec que al llarg de tots aquests anys, doncs, a part de l'activació, que és d'un 87,5%, l'activació de l'assistència lletrada, que és un èxit, que de moment les xifres no repercuteixen amb l'adopció de les mesures de l'ordre de protecció, possiblement a llarg termini sí, però ara és un 2,3% més en comparació amb el 2021. Per tant, crec que al final no podem simplificar i que hem d'anar més enllà per trobar doncs, arguments o estratègies per millorar doncs, tots no? La nostra mirada en la intervenció amb les víctimes no? de violència de gènere. Moltes gràcies. Bueno, pues, buenos días, muchas gracias al observatorio por haberme invitado, aunque también cuando me invitó no me dijo que ibas en el auditorio con tantas personas y el nivel de compañeros y compañeras de todas las profesiones que hay aquí, que va a ser difícil que pueda decir algo relevante, porque cuando también me dijeron el tema no me encontré muy cómodo, porque alguien puede pensar, yo resuelvo órdenes de protección, varios miles hemos podido resolver, Paqui, y no lo hago a cara o cruz. Pero ahora de sintetizar el riesgo es una cuestión en la que no acabo de poder obtener unas ideas claras y una reflexión clara, como han hecho compañeras. De hecho, de la mesa yo creo que soy el que menos, seguro, el que menos sé de valoración de riesgo. Porque además creo que es una labor para que las juezas y los jueces no hemos sido formados. Nuestra labor tradicional es mirar al pasado y hacer fotografías. O sea, miramos en penal qué ocurría hace 3 años, quién hizo tal, bajo qué circunstancias.
o el contrato que firmaron las partes, cuál era su voluntad, o si la obra, el edificio tiene humedades, cuando se hizo la obra, quién la hizo. Si miramos para el pasado, mirar para el futuro no es nuestra labor principal. En familia sí, en familia es nuestra labor principal, mirar al futuro. No nos interesa si cuando se casaron se querían o no, sino nos interesa ahora qué solución vamos a adoptar para los menores. Obviamente somos como los algoritmos, tenemos que basarnos en el pasado para ver el futuro, pero tenemos que ir más allá. Y eso es lo que hay que hacer en las medidas cautelares. Y en las medidas cautelares hay un prototipo de medida cautelar que lleva siglos, que es la prisión provisional. Y a veces en la práctica forense se habla, la orden de protección es como una prisión provisional atenuada, una prisión provisional menos grave. Y yo creo que el ejemplo no es válido por muchas consecuencias. En primer lugar, la prisión provisional tiene una regulación mucho más amplia, mucho más avanzada, o sea, de hace siglos. Hombre, la regulación de hace siglos no es un ejemplo. La orden de protección es del 2003. Es verdad que, como bien ha dicho Paqui, no es la única medida cautelar que hay, pero el alejamiento es de 1999, sí, el TER y el Quinque son de hace dos días. Además, tiene una regulación, la prisión provisional, mucho más desarrollada, posiblemente por las condenas de un europeo de derechos humanos, la evolución. Pero ya, por ejemplo, nos dice la gravedad de los delitos. Nos pone una pena, delitos que podemos acordar de prisión provisional. Para la orden de protección no nos pone la gravedad de los delitos. Hasta 2015 podían ser por una falta también, y ahora por un delito leve de injurias podíamos dar, o de vejación injusta, podemos dar una orden de protección. Por lo tanto, no tenemos ese elemento. Por otro lado, en la prisión provisional se fijan bien los elementos que es la situación de peligro, que es el riesgo de reiteración delictiva, te va dando ítem. Aquí el 544 TER habla de una situación de riesgo objetivo que requiera la adopción de alguna de las medidas previstas en el artículo. O sea, solo sabemos objetivo, ya veré eso, pero ¿riesgo de qué? El cuestionario policial de evaluación de riesgo habla de riesgo grave, y lo ha explicado perfectamente Andrea, es el que se puede determinar, de riesgo de una agresión grave, perdón. Pero no es el único riesgo que la ley no lo limita, el único riesgo. Podemos valorar multitud de riesgos. Y sobre todo la ley nos dice objetivo. ¿Debemos descartar el miedo? El miedo obviamente es una percepción subjetiva, pero se debe descartar, y aquí es donde veo la gran diferencia con la prisión provisional. La prisión provisional está el Estado y el investigado, y en principio se restringen los derechos del investigado. Si no se acuerda la prisión provisional, hay una afectación al derecho a tutela judicial efectiva, la efectividad en la persecución de delitos, a lo mejor en la reiteración delictiva, pero son derechos difusos. Restringimos a una persona, le privamos de libertad o no restringimos ningún derecho. Pero en la orden de protección hay, en principio, dos partes, víctima y victimario, y una tercera, a veces, los menores, cuyas necesidades y cuyos riesgos tampoco coinciden siempre con lo de la víctima. Y entonces aquí nos podemos encontrar con que por vestir un santo desvestimos otro. O sea, en la prisión, si no acordamos la prisión, no hemos restringido ningún derecho. Pero si no damos la orden de protección, posiblemente estemos restringiendo otro derecho también digno de tutela. Los derechos del investigado o investigada son dignos de tutela, pero lo de la víctima puede ocurrir que si no damos la orden de protección decimos no hemos restringido ningún derecho, la libertad ambulatoria. Pero podemos estar restringiendo el derecho de la víctima, que se ve obligada a salir de casa o a cambiar de trabajo, o no se atreve a salir a calle, o cambia de teléfono, o cambia redes sociales, restringe toda su vida. Es decir, debemos valorar ese miedo de la víctima cuando tiene una base objetiva, y de esa base objetiva podemos establecer un nexo, obviamente. Si ha habido unas injurias de hace dos meses y no viven juntos, posiblemente, aunque ella tenga mucho miedo y haya que valorarlo, no sería muy significativo, pero hay situaciones de miedo que debemos valorar. Y es que no es que se me haya ocurrido a mí, ya la ley en el 2003, la 1/2004, modificó el Estatuto de los Trabajadores y prevé la posibilidad de reducción de jornada por razón de seguridad, o también artículo de la posibilidad de que la víctima que se vea obligada a abandonar su puesto de trabajo podría pasar a situación de desempleo y cobrar paros y cotizas. O sea, ya la ley está previendo que la víctima por miedo se vea obligada a abandonar el puesto de trabajo, aunque no haya orden de protección. Por lo tanto, debemos valorar ese miedo. Yo sí creo que hay que valorarlo, y sobre todo la contraposición de derechos. O sea, no podemos perder de vista los derechos. Los dos son igualmente relevantes, pero a veces
perdemos esa perspectiva por decir, es una limitación de derechos, una limitación de derechos, lo es, pero a veces eso pensamos que es una limitación de derecho del investigado. Entrando en lo que es la valoración del riesgo, está bien pensada la mesa, van dando información y yo tengo que tomar la decisión. Al hablar de la decisión, Derrida, el filósofo, habla de que cuando hay que tomar una decisión judicial siempre está limitada por la urgencia. Es decir, el juez tiene que tomar, o la jueza tiene que tomar una decisión, y en ese momento ya no puede recibir toda la información que haya. Tiene que parar en un momento dado y decir, ya no va a haber más información, suspendo la y entonces tomo la decisión, que como decía Kierkegaard, a veces la decisión es irracional. Entonces, ya quisiera yo a veces estar en la situación de Derrida, de que podamos decidir qué información ya no queremos seguir recibiendo. La situación de urgencia la tenemos, tenemos que resolver, y como bien ha dicho Paqui, a veces 12, 13 órdenes de protección hay que resolver con urgencia, pero que a veces no tenemos información suficiente. Hay muchos profesionales que nos van dando información, pero no llegamos a... Porque yo creo que necesitamos elementos que nos ayuden a resolver. Y yo siempre insisto, unidades de valoración forense integral en la guardia, o sea, las necesitamos. Porque posiblemente dar una orden de protección cuando hay agresión física, y cuando la agresión física es grave, pues es fácil, relativamente fácil. Pero claro, las agresiones son, en la mayoría de los casos, manifestaciones puntuales de una situación de violencia. Que a veces la situación de violencia, porque es eficaz, no necesita el agresor recurrir a la violencia física. Entonces nos encontramos con que no tenemos esos elementos. Entonces vemos una situación que no acabamos de comprender. Antes han hablado en la mesa que necesitamos formación para entenderla, y es verdad, necesitamos formación para entender lo que es la violencia. Y a veces se nos pueden colar lo que son crisis de pareja graves, divorcios duros, como se les llama ahora, de lo que son verdaderas situaciones de violencia, pero que contamos con pocos datos, porque a veces la víctima no está ni en condiciones de contarla. Ya lo de trauma, la víctima no está en condiciones de contarla. A veces ni es consciente ella misma de la situación de violencia. Y no tenemos, por lo que nos gustaría contar, partes médicos, testigos, lo que ha salido en el informe de Antígona, pues los volcados de WhatsApp con las amenazas, no lo tenemos. Pero hay profesionales que sabrán detectar esos indicadores que nos pueden decir, obviamente también ellos dentro de la urgencia y la limitación, aquí puede haber algo más. Porque a veces se mezclan las situaciones de crisis de pareja, los problemas médicos, yo no sé distinguir los diversos traumas, enfermedades, esquizofrenia, paranoia, obsesión, y sobre todo tampoco sé... ¿Qué consecuencias tienen? ¿Cómo va a reaccionar una persona a esa patología? Necesitamos la información que nos dan los profesionales. Pero no solo los médicos y las médicas, sino también desde la psicología o desde el trabajo social, porque la violencia de género es un delito social, es la manifestación de un comportamiento social. No es una cuestión de rasgos y de caracteres, que también lo es, sino también social. Y yo no tengo conocimiento ni de psicología, ni de psiquiatría, ni de sociología ni de trabajo social. Por eso necesitamos las unidades forenses de valoración integral en la guardia. Pero además es que no estoy pidiendo ciencia ficción. Mis compañeras y compañeros de aquí al lado de menores no pueden adoptar una orden de protección sobre un menor sin el informe previo del equipo técnico, que obviamente opera con otros parámetros porque está la situación de los menores. Pero no estamos pidiendo nada nuevo. Ellos lo tienen, tienen esos equipos antes de adoptar cualquier medida. Y ahora la ley 10/2022 ya ha establecido unidades de valoración forense en la guardia para valorar la gravedad de los hechos y el peligro. Por lo tanto, para resolver necesitamos estos elementos porque la violencia de género no es solo una cuestión jurídica. Necesitamos conocer la violencia de género para tomar esta decisión. Porque también otra cuestión... Parece que los jueces, la facultad de tomar decisión no viene innata por saber de derecho. Simplemente poner una anécdota. Si alguien va a un manual de derecho procesal, civil, penal, laboral, empezará a ver las partes, los tribunales, la demanda, la vista, las pruebas. Y ya cuando acaban las pruebas, dicen, los autos quedan para sentencia. Y en el siguiente capítulo no te encuentras la redacción de la sentencia, te encuentras los... Parece como que hay un vacío en cómo se resuelve. Y con la orden de protección y las medidas cautelares también. Te puedes encontrar en los manuales, los requisitos legales, pero qué elementos tenemos que tomar y valorar. Y solo con saber derecho no es suficiente para tomar decisiones. El famoso silogismo
de Montesquieu, de subsumir un hecho en una norma jurídica, no es tan fácil, no lo es. Y desde luego, en situaciones de urgencia, no lo es. Entonces, dicho lo anterior, voy a intentar explicar un poco los criterios que nos encontramos y que solemos tener en cuenta para adoptar una orden de protección. Criterios que no están en la ley, que ha ido elaborando las audiencias, la jurisprudencia. El primero, los antecedentes penales, policiales o procedimentales de anteriores agresiones con esa pareja, con otra pareja u otro delito violento. Aquí ya a veces nos planteamos con la mentalidad de los juristas, solo hay que adoptar los antecedentes penales, por el principio de el derecho fundamental de presunción de inocencia, solo podemos tener en cuenta esos derechos. Los policiales o los procedimentales no, porque vulneramos la presunción de inocencia. Jurídicamente puede ser bastante impecable, aunque tampoco es correcto del todo, pero claro, los antecedentes penales pueden tardar, por la saturación del sistema, mejor 3 años en llegar a un antecedente penal, por todas las fases que pasa. Hasta entonces no ha habido peligro y a lo mejor 3 años después, como bien han explicado, el riesgo es dinámico. A lo mejor ya no hay riesgo en que hubiera un antecedente. Para mí personalmente me es más útil, más que un antecedente penal o dos de hace 3, 4 años, que en lo que va de año haya denunciado 7 veces por violencia de género. Y si encima miro los procedimientos y veo que en todos se han archivado porque ella no se declara, pero porque ella no declara, pues a lo mejor me es significativo de que esa víctima ni siquiera es consciente de la situación de peligro o de que hay una alta probabilidad de que vuelva a producirse. Sí, no ha habido ninguna condena, pero hay indicadores. Por lo tanto, entiendo que no podemos establecer esquema de primero los antecedentes jurídicos, antecedentes penales, procedimentales, policiales. Otros elementos. La ruptura de la relación de pareja. No es lo mismo que estén rompiendo la pareja, que ya se haya roto, pero esto viene en la ley. Estos son criterios que hemos ido aprendiendo de otras ramas que nos están indicando eso, que la ruptura de pareja es un momento grave, que curiosamente el venir al juzgado es un factor de peligro. Pero eso no es una cuestión jurídica. Entonces necesitamos saber en qué contexto la ruptura de pareja es reveladora o no de peligro. Otros elementos, la agresión. Si alguien piensa, es lo mismo un puñetazo que estrangular a la víctima, no para matarla, sino estrangular, alguien puede pensar, mejor el puñetazo es más visual, deja marcas, es más llamativo, nos puede impresionar. Pero también los profesionales de la medicina nos alertan, hay estudios de que el estrangulamiento es una agresión que da en determinadas circunstancias de una situación de peligro. Y eso necesitamos que nos lo expliquen, porque necesitamos saber cómo funciona la violencia de género para poder saber si es una situación de riesgo. Ya también lo han comentado antes, no es lo mismo que un robo y no funciona igual. Entonces, hay que saberlo. Además, yo recuerdo ya, porque llevo años en violencia, no tantos como Paqui, que es la verdad, pero todavía recuerdo hasta que empezamos a hablar del ciclo de la violencia y nos explicaron lo que era el ciclo de la violencia, la luna de miel, la acumulación de la tensión y la explosión. Cuando no lo sabíamos, podíamos pensar, esto ya se han reconciliado, esto ya están bien, aquí no hay peligro, se investiga para en su caso condenar, pero no hay peligro. Y si encima se habían reconciliado 5 o 6 veces, pues ya pensábamos que era un tal para cual. Cuando al contrario, si ha habido muchas reconciliaciones, nos está diciendo que el periodo de luna de miel va a ser más corto, la acumulación de tensión más corta y la violencia más explosiva. No es que esto vayan a volver porque no sepan llevar, no, es que posiblemente está en una situación de peligro. Pero esto, leyendo el código o la sentencia del Supremo, bueno, ahora ya van saliendo, no sale porque es una cuestión esta jurídica. Necesitamos apoyarnos en los profesionales. Y lo mismo ya lo he sacado con las enfermedades mentales de él, de ella. Y quería hacer 2 minutos una mención a los menores. O sea, los menores hasta el 2015 no eran víctimas de la violencia, no aparecían. Y es una situación que tenemos que tener en cuenta porque sus intereses no son los mismos, no tienen por qué ser los mismos que la víctima y su situación. O sea, podemos tener una pareja que no sabe gestionar los conflictos, que tiene problemas, y en el marco de eso se podía ver situaciones puntuales de violencia, pero es una grave conflictividad de pareja. A lo mejor no hay un peligro grave de agresión a ella, pero claro, los menores tienen derecho a crecer en un ambiente libre de violencia, tienen derecho a no vivir eso, a no ver eso.
tienen un riesgo específico. A lo mejor a ellos no hay riesgo de agresiones, no le van a agredir, pero hay un riesgo para su desarrollo, como dice el artículo 544-3, un riesgo que requiera alguna de las medidas. Y las medidas de la orden de protección, yo siempre insisto, también es apartado 7, las medidas civiles. Y a lo mejor lo que podemos hacer es separar a esa pareja y fijar un régimen de visitas o no fijarlo, en función de las circunstancias. Es una materia complicada. Pero también hay que adoptar, y a lo mejor no hay un riesgo de agresión, pero sí hay un riesgo de que los menores crezcan en un ambiente de violencia. O puede ocurrir otra situación, que a veces la pongo en ejemplos, y curiosamente el Tribunal Supremo la ha utilizado, o sea, no, un ejemplo igual, no, para plantear la cuestión de inconstitucionalidad sobre el artículo 94 del Código Civil. Parejas que se han separado, pero no saben gestionar el conflicto, no están reguladas las medidas civiles porque no han puesto la demanda o porque no ha dado tiempo a regularlas, y el menor que se, y los padres que se presentan todos los días a salir al colegio, días alternos, hoy me toca a mí, hoy no, te toca a ti, hoy me toca, me intento llevar al menor, no me lo llevo. Y a lo mejor en uno de esos supuestos ha habido, como en el caso que dio lugar a la cuestión de inconstitucionalidad del Supremo, ha habido un caso de una pequeña agresión leve, un empujón, una amenaza, que valorando todos los indicadores posiblemente no va a haber peligro de agresión a la mujer. Pero el menor que cada vez que va a ir al colegio tenga que estar pensando delante de los profesores, de mis amigos, mis padres van a montar el espectáculo, no sé con quién me voy a ir a dormir hoy, encima me voy a ir con él o con ella, que están enfadados, van a estar discutiendo. Eso es un riesgo para su propio desarrollo emocional que exige que adoptemos una medida. Y en este caso sería una medida civil, a lo mejor regulando, diciendo el padre va a los martes, la madre los miércoles, o la solución que quiera, se puede adoptar. Por lo tanto, pero a modo de conclusión, lo que quiero, que también lo han comentado antes, necesitamos formación en las herramientas que han hablado y en entender lo que es la violencia, porque con la definición del Código Civil o la del Convenio de Estambul no sabemos cómo funciona, y si no sabemos a lo que nos enfrentamos, va a ser difícil que adoptemos una decisión de manera adecuada. Muchas gracias. Yo sí que os quería decir que es algo mucho más listo de lo que he entrado por la composición de la mesa, pero esto ocurre, estamos hablando en Barcelona, donde los que llegamos de Girona vemos este edificio impresionante, este auditorio, y nos quedamos como Paco Martínez Soria cuando va a Madrid, un poquito así atontados. Pero es que la violencia de género no solo ocurre en Barcelona, donde hay excelentes profesionales, y reclama Carlos que esté allí la valoración integral del riesgo ahí en el juzgado. Es que ocurre en pueblecitos muy pequeños, sin juzgado. Es que ocurre en lugares donde están dejados de la mano de Dios. Y claro, todos estos factores de valoración del riesgo que hemos visto, todos estos, a la hora del juzgado de guardia de San Feliu de Guíxols, de Olot, de Ripoll, por decir lo que yo más o menos veo, esto es muy difícil, por no decir imposible. Me dicen que no se puede alargar, o que el turno de preguntas se puede alargar hasta las dos y media. O sea que cuando queráis, empezad. Hola, bon dia. Vull agrair a l'organització i l'oportunitat d'aquestes jornades. I com que només tinc una pregunta, m'agradaria preguntar-li al senyor Pasqual. No el veig perquè ja no exerceixo. El trobo a faltar. A la senyora Gallo, moltes gràcies. I la senyora García també. Com que només tinc una pregunta d'ella, li faré a la senyora Cartí. A veure, senyora Cartí, sabem que vostè ha estat una defensora de la SAP, de la síndrome d'alienació parental. Jo no faré una crítica sobre idees, faré una crítica sobre pràctiques. Ho sabem, i avui d'alguna manera ho ha corroborat quan ha parlat del gatekeeping, que algunes s'han posat els pèls de punta, perquè és un filtre parental, és la SAP, és un succedani de la SAP, i vostè ho sap, i vostè ho sap, perquè vostè és una psicòloga reconeguda i vostè ho sap. I continuen aplicant el gatekeeping amb el servei que vostè dirigeix. Vostè sap perfectament que la SAP està prohibida, que la SAP és violència institucional, que la llei catalana, tant la catalana com l'espanyola,
coneix que la ONU, estic convençuda, la redactora de la ONU, durant 5 cops ha percebut a l'estat espanyol de que no s'apliqui la FAP, coneix l'informe de la Carlos III, i jo avui li parlaré, jo soc advocada, bueno, no exerceixo, però soc una dona jurista i he fet 38 anys de professió, per això dic que enyoro al senyor Pasqual, que ja no el veuré. Ens hem trobat amb informes, amb informes, amb informes, sempre, gairebé sempre, no diré sempre, perjudicials per la dona. Jo tinc la xapa que m'han donat a l'entrada, feminismes, i això és una jornada de protecció de dones i de fills i filles. En temes d'abusos sexuals, el sistema es col·lapsa. Mira, jo sempre dic que amb els 38 anys els meus pitjors fracassos professionals han estat abusos sexuals a menors. No es condemnen. O sigui, més d'un 70% dels casos estadístics no es condemnen per manca de proves. Clar, quan la mare, les mares van al seu servei, òbviament, òbviament, no volen que els fills vegin els pares. No volen que els fills vegin els pares, perquè estan espantades. Estan espantades de tenir una nena o un nen que els ha dit que el pare abusa. Abusa, diré el terme abús. I... bé, ens trobem una i una altra vegada amb alguns informes que al meu parer, respectuosament, alguns podrien constituir violència institucional. O sigui, no es pot dir que, claro, que la madre no quiere que el padre vea al niño sense cap contextualització, que per tant està fent un filtre parental, un gatekeeping, li diuen ara en plan moderno, per no dir SAP, és el mateix, són succedanis de la SAP, succedanis, derivacions, els mateixos síndromes amb diferents noms. Alguns informes del FATAP, de l'ETAP civil, han arruïnat la vida de moltes mares i de moltes criatures. La senyora Gallo ha parlat del motor del canvi. Penso, malauradament, que vostès no són el motor del canvi, que vostès continuen aplicant teories que estan sobrepassades. Si no l'he sentit malament, porto audífons, disculpi, en oients del tot el seu discurs, vostè ha criticat l'exigència de protecció, vostè ha criticat a les dones, ha criticat els estudis. Bé, li faré una pregunta sobre el motor del canvi. Què pensen fer? Si quan absolen els pares d'abús sexual, que repeteixo, és més d'un 70%, vostès diran, gatekeeping, filtro parental, es que las madres implantan en los niños una falsa memoria. Vamos a cambiar la custodia, porque lo importante es que vengan los niños. Miri, això és important, segurament més del que vostè pensa. Moltes mares protectores afectades per informes de l'equip que vostè dirigeix. Moltes gràcies. No estic molt segura d'haver entès exactament la pregunta que m'ha traslladat al final, però bueno, li agraeixo el petit speech que ha fet, perquè també ens dona l'oportunitat de poder aclarir coses que s'estan dient encara sobre l'equip d'assessorament tècnic en l'àmbit de família que no són certes. Vostè parlava de la síndrome de violència parental, se n'ha parlat molt d'això des de l'any 85, vostè sap perquè hi ha fet referència, per tant entenc que ha llegit les investigacions que en el seu moment l'equip va fer. Dins del meu equip hi ha diverses investigacions sobre això, o investigacions que són públiques, estem parlant de l'any 2006, 2007. La principal conclusió d'aquestes investigacions és que aquesta és una terminologia, i això és anterior al pronunciament al que vostè també feia referència del Consejo i d'altres institucions, és una terminologia que no és científica ni es pot utilitzar, i aquesta és precisament una conclusió dels estudis, perquè no té una qüestió que és fonamental en ciència, que és la validesa de constructe d'un concepte. Si no hi ha validesa de constructe, no hi ha concepte. Vostè s'ha referit a que l'equip fa servir aquesta terminologia. La convido a redir-me en quins casos mai es fa servir aquesta terminologia. Fa molts anys
És més, vam estar promotors justament de fer un canvi en aquest sentit perquè enteníem que s'estaven fent servir pues això, una nomenclatura que no era vàlida. No es parla d'aquesta qüestió ni es defensa. Em corregeixen l'auditori si són tan amables, però no tinc consciència d'haver fet cap crítica a cap dona en la meva conversa d'avui. Si s'està referint al moment en què jo parlava del dimensionament del risc que algunes dones fan, això no és en clau de crítica, és tot el contrari. És a dir, jo parlava de dones que a vegades la pròpia història de maltractament fa que no puguin dimensionar el risc cap a les criatures perquè hi ha massa por, i en aquests casos crec que és inconvenient l'avaluació, precisament al contrari del que vostè està afirmant, precisament per això, perquè poden haver-hi nens en risc que aquesta mare en aquest moment no està veient que estan en risc perquè està dimensionant el risc cap a ella mateixa. No sé si era aquesta qüestió exactament a la que es volia referir. Però bueno, l'agraeixo molt la pregunta i el que hagi tret a col·lació això, perquè és una qüestió que he sentit moltes vegades sobre l'equip i sobre diferents professionals que tenim a l'equip, i els convido a dir-me en quins casos. Ha parlat també de canvis de custòdia, digui'm algun cas en què s'ha fet això. No és cert. Llavors jo els convido a que em donguin casos reals i en parlem. Però no, i a més no és una qüestió que en cap cas es faci quan en el seu moment s'arribava a conclusions d'altres tipus, en qüestions que a més tenien a veure amb família i no en casos de violència com estem parlant avui. Si algú més té alguna idea en el mateix sentit, jo els convido que ens diguin quins casos, ens assentem i en parlem, perquè francament no és així. Buen día. Yo también quiero agradecer a todas las ponentes y al tema que hemos estado tratando de valoración de riesgo y especialmente, Adolfo, esto que señalabas de no hay un único riesgo a valorar para otorgar las medidas de protección, porque las medidas de protección tienen también y básicamente una función preventiva. Entonces, me sorprende que haya hecho Merced a que esta referencia a la valoración del riesgo del filicidio y no niños, niñas y adolescentes tienen derecho a obtener protección y a una vida libre de toda forma de violencia. Por lo tanto, que haya hecho esta referencia a forma extrema, no sé si luego puede ampliar sobre de qué manera se valoran todo tipo de riesgos, justamente para poder después habilitar, informar a jueces y juezas que necesitan conocer estos otros niveles de riesgo. También quiero preguntarle si no piensa que el gatekeeping es un sesgo cognitivo. Usted estuvo hablando de sesgos cognitivos en la valoración de riesgo. Si no piensa que esta referencia al filtro parental de que habla es precisamente incorporar un sesgo cognitivo en la valoración del riesgo. Si piensa que niños, niñas y adolescentes solo están en riesgo cuando han estado presentes en los hechos de violencia que se investigan, o si piensa que puede estar afectados más allá de que estén o no presentes en este tipo de situaciones de riesgo, y si no piensa que incluso antes de la reforma de la 8 del 2021 y de la ley orgánica de la 8 del 2021 ya había espacio jurídico para que la regla fuera impedir la comunicación, las estancias y las visitas, básicamente enmarcándolo en el interés superior de niños, niñas y adolescentes y en la protección a la infancia, que es uno de los casos uno de los puntos fundamentales que dan espacio a esta mesa. Nada más, muchas gracias. A ver, voy a intentar ir por orden, pero si me dejo algo me lo dice. Empiezo por el final. Si existía antes, claro, siempre ha existido. Es decir, de hecho, nosotros siempre hablábamos de tres diferentes situaciones posibles, ¿no? Las situaciones de protección, o sea, que lo que hay que hacer es proteger a ese niño o a esa niña. Las situaciones de intervención, es decir, algo hay que hacer con esa situación que ha vivido, y ahí entran los ámbitos clínico, psicológico, asistencial.
y los de verificación, es decir, cuando pensamos que puede haber unos daños que hay que corroborar para poder demostrar a la instancia judicial, ¿no? Por tanto, eran situaciones diferentes que ya estábamos de alguna forma preveyendo antes. Lo que hace la ley es cambiar, digamos, el orden de los factores, es decir, antes era una potestad que el juzgado hacía o no, ahora prácticamente es automático, ¿no? Y ahora es al revés. Vamos a estudiar si en un caso concreto no hay que hacerlo, ¿no? Pero va un poco a la inversa, ese era un poco el sentido. Yo me he dedicado hoy a hablar de los criterios para poder predecir filicidio porque es, decía, la expresión más grave, ¿no? Es lo que más nos asusta. Obviamente, y también creo haber hecho mención a eso, este es el final de una gradación a lo extremo. Pero en el concepto de violencia vicaria que os decía, vamos a intentar transponerlo al ámbito científico, hay muchas otras conductas, ¿vale? Yo hablaba, por decir algunas, de la sustracción, porque hay padres que sustraen al niño y se lo llevan a otra parte, nacional o internacional. Hablaba de la exposición a un mal modelo parental, hablaba de el poder vivir, pues a veces estos padres constituyen nuevas parejas y el niño sigue viviendo también en nuevas relaciones abusivas. Es decir, hay muchas cosas diferentes. Yo creo que antes se hablaba bien de qué intentamos predecir, ¿no? Entonces, claro, no puedo en una conferencia de 12 minutos intentar abarcar todo, pero obviamente cada una de estas cuestiones, cada una de estas conductas tiene unos factores que la ciencia nos dice que tenemos que ir evaluando, ¿no? Entonces, pues eso, ¿no? Es decir, yo hoy he hablado de una concreta, pero evidentemente hay muchas otras y cada caso concreto nos va a llevar a un lado o a otro, ¿no? O a ver qué tenemos que predecir. Y la pregunta sobre gatekeeping. Gatekeeping es una teoría y a la vez una medida, es científica. La invito a que, si quiere, luego referencias bibliográficas sobre el grupo de Mary Oletsen, que trabajan hace muchísimo tiempo en esto. Pero es una cuestión interesante, además, hacia donde está virando toda la investigación en los últimos años, porque contiene dos cosas muy interesantes. La primera es que nos habla de los adultos, es decir, de cómo los adultos se posicionan. Y piense que cuando hablo de filtro parental, el filtro parental existe desde el momento en que en una pareja aparece un hijo. Da igual el momento en el que estén, al principio de todo, es decir, y puede ser una familia intacta. Es decir, no tiene que ver con la separación. Pero es cómo cada uno de los padres se va a posicionar en ese sentido. Entonces, tiene que ver con cómo estos padres se relacionan con los niños y tienen que ver con el impacto que estas prácticas parentales tienen sobre el niño. Es decir, que siempre hay dos preguntas a las que hay que responder. Y lo interesante, además de la teoría, es que hay una medida. Es decir, que necesariamente para hacer la evaluación hay que pasar siempre por tres hipótesis diferentes de trabajo. Una primera, en que te planteas, ¿podría esto obedecer a un proceso normal de desarrollo? Una segunda, que es, ¿podría esto obedecer a una mala práctica parental? Y una tercera, que es, ¿podría esto suponer relaciones abusivas en la familia? Y siempre, siempre, necesariamente hay que pasar por las tres hipótesis de manera que se reduce la posibilidad de sesgo de ningún tipo. Al revés, creo que es una evolución en las teorías en este sentido. Bueno, lo primero es agradecer. Yo pertenezco al mundo del derecho y, por lo tanto, que nos podáis aclarar muchas veces todas estas valoraciones del riesgo, cómo se hacen todas las cuestiones técnicas, realmente arroja luz. Y yo voy a incidir en un punto que en algunas de las investigaciones que he tenido el placer de coordinar nos estaba arrojando un cierto problema y aprovechando los técnicos que hay aquí y especialmente la pregunta va dirigida a la señora García, pero como ha puesto de manifiesto ya la doctora Gallo, los médicos forenses en Cataluña no tienen acceso al sistema Biogen. La pregunta es, ¿cuál es en este momento el acceso que Mossos de Escuadra tienen al sistema Biogen? Lo digo porque sabemos que aquí hay un sistema propio, igual que lo tiene la Ertzaintza en el País Vasco, pero las víctimas se mueven y los agresores se mueven. Por lo tanto, estamos detectando o hemos detectado en algunas de las últimas investigaciones que hemos llevado, sobre todo en temas de posible violencia institucional, un riesgo añadido a las víctimas que están valoradas en estas dos comunidades autónomas cuando se trasladan o vienen ellas fundamentalmente porque parece que la comunicación no es todo lo fluida que podría ser y por lo tanto aquí querría, sé que ha habido una cierta evolución, pero agradecería la presencia tan clarificadora, ¿no? Además en su exposición sobre cuál es la situación actual. Gracias. Perfecto. Bien, pues le explico. Mossos de Escuadra está integrado en Biogen desde el año 2010. Entonces, antes de 2010, igualmente aún, cualquier cambio de domicilio de una víctima que traslada su domicilio de Cataluña fuera de Cataluña se comunica por dos vías.
Ahora actualmente, antes de que estuviéramos conectados a Biogen, solamente la primera vía, que es la que es la sala de coordinación interpolicial que existe aquí en Cataluña, en donde hay miembros de Policía Nacional, Guardia Civil, y cualquier información fuera de Cataluña se traslada a través de ellos. De hecho, con Ertzaintza o Foral de Navarra también se garantiza 24 horas, 365 días, la comunicación es fluida, no ha habido nunca ninguna incidencia, ningún cambio de domicilio o la comunicación de información, ¿no?, en relación a si una víctima es un nivel de riesgo alto y aquí está protegida, se traslada toda la información para que sea idénticamente protegida por parte del otro cuerpo policial y viceversa. Recibimos también información de víctimas que vienen aquí con un nivel de riesgo extremo, con protección policial, e incluso ahora, recientemente esta semana, hemos hecho en el tren con Guardia Civil una víctima y también en el aeropuerto, porque ahora en época de vacaciones pues hay mucho movimiento, ¿no?, de traslado de domicilios, ¿no?, temporales. Y le decía que doblemente, o sea, que con más seguridad le puedo afirmar que aparte de la sala de coordinación interpolicial, como tenemos acceso a Biogen, ya desde hace unos años hacemos también el traspaso directo en la aplicación de Biogen, es decir, comunicamos en el expediente de Biogen que hay abierto el cambio de domicilio y es online, automático, al segundo que el cuerpo policial competente según el domicilio de la víctima tiene acceso a que ha habido un cambio de domicilio y que la tiene en su territorio. Desconozco si han habido incidencias o no, le invito si me las quiere hacer llegar, estamos abiertos a poder estudiarlas o a mirarlas y a ver qué es lo que ha pasado, porque no tenemos conocimiento, ya digo, es doblemente garantista. Hola, ¿se me oye? Perdón, una cuestión más con este tema del Biogen. Nosotros tenemos acceso al Biogen y comunicamos estos cambios de domicilio, pero no realizamos el cuestionario de evaluación del riesgo por allí. Y en relación a lo de las unidades médico-forenses, a nosotros nos consta que no muy poco tendrán acceso a tema del sistema Biogen. Hola, buenos días. Mi nombre es Silvia Aquiles, yo soy una madre protectora etiquetada del falso síndrome de alienación parental y bueno, en lo que ha referido la señora Mercé Cartier, me quiero dirigir a usted en nombre mío y en nombre de las madres protectoras porque usted ha preguntado a mi compañera Marisa que nombremos un caso. Uno de los casos muy mediáticos fue el de María Ugarte, María de Uruguay, en el que el informe de LEATAF habla directamente de Richard Garner. Esto como ejemplo. El hecho de que no se utilice el síndrome de alienación parental por escrito no significa que no se use el SAP encubierto, como hace una semana y media que yo obtuve un informe de sus servicios y hablaba de que yo puedo ser un perjuicio para mis hijos porque les puedo dar una versión distorsionada de su padre sin, bueno, o sea, eso es SAP encubierto. Hace 3 semanas otra madre protectora obtuvo otro informe en la misma línea. Quiero decir, seamos un poco humanos, lo único que queremos es que se haga justicia, se nos repare, se nos ayude, porque no hay ningún motivo, por más que un niño relate violencia sexual intrafamiliar, que los niños sean arrancados de su madre, como yo que llevo 3 años y medio, y muchas madres, y hablo en nombre de todas, que están sin sus hijos, y una de las causas es los informes de LEATAF. Así que yo, en nombre de todas, le pido, por favor, que si es de recibo, que tengamos una reunión, todas las madres protectoras, ya que usted es la coordinadora y los informes los firma usted, con todo el respeto del mundo, para ver si podemos encontrar una solución y que esto no vuelva a ocurrir y se proteja a los niños de verdad. Muchas gracias. ¿Ha dicho verdad, Silvia? Si le desconozco su caso particular, bueno, yo firmo las carátulas de los informes, pero los informes los elaboran los técnicos, no conozco su caso particular y me parece también deshonesto poder opinar o hablar sobre un caso, primero públicamente, porque son sus cosas, y segundo, pues sin conocer cuál sería esta situación. Vuelvo un poco a lo que antes les comentaba, es decir,
Sobre la cuestión de SAP, yo creo que he sido clara y específica y es una nomenclatura que no se usa ya hace muchísimos años y creo además que fuimos promotores que se dejara de usar y así también lo insistimos a las diferentes instancias judiciales. No sé a qué se refiere cuando hablan de SAPs encubiertos, otras nomenclaturas, no sé a qué nomenclatura se refieren. Sí sé que todos los protocolos de actuación del equipo se debaten técnicamente, los consensuamos y están basados en norma científica. No puedo decirle mucho más porque, ya le digo, desconozco el caso particular. Un moment, perquè encara hi ha al chat de les persones que estan seguint les jornades via la plataforma Zoom, més de 160 persones connectades. No hi ha preguntes, però sí que hi ha un comentari de fa una estona i aprofito el trasllado. Diu, hola, us volia comentar, Mossos d'Esquadra, que aquests sistemes de qüestionari de valoració de risc que feu són molt acertats i convenients, però caldria remetre les dades al sistema Biogen estatal, on tots els especialistes que atenen a la víctima poden consultar i potser tindríem més eines per treballar amb la víctima i evitar feminicidis. Val, doncs acceptem i recollim doncs, aquesta proposta, volquem dades al sistema Biogen i els hi facilitem doncs, diligències, valoració del risc, que no es volquen directament a l'aplicació, però que es fan per acords que existeixen amb les comissions de coordinació interpolicial, doncs, es realitza d'aquesta manera, però recollim doncs, la seva proposta. Gràcies. Hola, se'm sent? Bueno, em dic Susana i sóc treballadora social de l'equip tècnic de penal de Girona, on l'Adolfo diu que vivim diferent i treballem diferent del que és aquí a Barcelona. Llavors jo primer vull expressar que nosaltres, els equips tècnics de penal, que està configurat, suposo que tothom ja ho sap, per psicòlogues i treballadores socials, estem vivint una mica entre la confusió i el desconcert perquè hi ha molts equips que estan intervenint en els procediments penals per fer valoracions tant de, en el cas dels menors, i no parlo només exclusivament de justícia, sinó també a través de sanitat, a través d'altres departaments de la Generalitat, i tot i que constantment en tot aquest tipus de fòrums doncs, parlem de la no revictimització, de la coordinació, de la cooperació, etcètera, etcètera, almenys la sensació que jo tinc és que estem molt lluny encara d'aconseguir una sintonia i una bona cooperació, més que la sintonia, d'aconseguir eficàcia en les nostres coordinacions. Tinc la sensació de que són molts serveis amb moltes dificultats per realment no solapar les nostres intervencions. I bueno, doncs, volia deixar-ho dit aquí. I la meva qüestió és a la metgessa forense. S'ha parlat dels factors de perillositat en els investigats, i clar, nosaltres també fem aquest tipus de valoracions i, per exemple, quan fem les UFIs, ens trobem que quan hem de fer l'avaluació de l'investigat, moltes vegades, i amb tota lògica, pel seu dret de defensa, no volen participar de les exploracions. No? Llavors, quan vosaltres feu aquest tipus d'intervencions, com avalueu els factors de perillositat que, en principi, s'han d'avaluar en l'investigat? I, d'altra banda, aquesta valoració que digueu que feu, la feu en funcions de guàrdia o la feu en normal? Perquè si la feu en funcions de guàrdia, tota aquesta exploració completa quedo admiradíssima. Vale. Sí. Primer de tot, si les valoracions del risc requereixen un abordatge tridimensional. Vale? Per una banda, veure la víctima, l'agressor i les fonts d'informació, l'expedient judicial, història clínica, la informació que podem disposar. Segona qüestió que sempre m'agrada remarcar, però durant la meva intervenció doncs, m'ha passat. Sempre dic que les eines de predicció del risc estan orientades a la protecció. D'acord? Llavors, o sigui, hem de ser proactius en aquesta protecció. Si ens manca informació, si no perquè no estigui, o sigui, si no és un no taxatiu, estem en dubte, hem de tirar una mica cap a la protecció, o sigui, cap a l'existència del factor, en funció de com estigui valorat. D'altra banda, les eines que he presentat, hi ha eines que es poden fer en funcions de guàrdia.
d'acord? I que es fan en funcions de guàrdia i es fan, o sigui, a nivell, l'escala de Echeburua i la darrera que he presentat es pot fer en funcions de guàrdia. Vale? Si la persona, o sigui, si l'agressor no es pot veure, o sigui, no vol veure, nosaltres, o sigui, tant com a metgessa forense que ha actuat en funcions de guàrdia valorant el risc, com que ha actuat també dintre de les unitats de valoració forense integral, no ens hem vist en aquesta qüestió de que no vulguin. Normalment venen, o sigui, ens hem trobat, per exemple, a vegades, i segons el cas, que no hem, o sigui, que, bueno, ens vam trobar amb una companya aquí, per exemple, que la víctima sí que no va venir. Llavors, si no hi ha la víctima, no podem valorar el risc dintre de les unitats de valoració forense integral, que ara per ara no actuen dintre, o sigui, en funcions de guàrdia. Vale? Fan el risc programat i fan valoracions programades. Quan ens falta documentació, o sigui, informació, també l'eina que he presentat, ja no ho he remarcat, però es preveu que si ens manca informació es pugui estimar el risc sempre, o sigui, l'error augmentarà si ens falta documentació, vale? I dintre d'uns límits que no hem de superar. Llavors, a vegades, quan no ens donen la informació o quan no la tenim, en aquest cas imaginem aquest supòsit que l'agressor no es vol personar, podem fer aquesta eina, sempre amb els límits que ens diu els mateixos que van dissenyar l'escala, o sigui, respectant aquests límits per poder predir el risc. Vale. No sé si t'he contestat. Sí? Tenim, tanquem el torn de paraules. Ui, n'hi havia dues. Sí, ella ja, tu ja la tens també. Hola. Bueno, el primer dir que treballo amb un equip de protecció a la infància des de fa 13 anys, però estic vinculada al món de la infància en risc de tota la meva vida professional. Llavors, el que jo volia comentar és en relació a què passa quan hi ha contraposició entre els drets del presumpte maltractador i els drets dels menors. És que jo m'he trobat en més d'una ocasió pues que ha prevalgut el dret del presumpte agressor per sobre de l'interès superior del menor. Llavors, no sé si ho podíeu desenvolupar una miqueta més. Sí. Cuando hay contradicción de derechos, esa es nuestra labor, ponderarlos. Porque no hay contradicción de derechos en abstracto entre un maltratador y un menor. Habrá que ver el caso concreto de esta persona y de este menor. Efectivamente, tenemos normas que nos dicen atender al superior interés del menor. En principio debe primar, pero hay derechos también de otra parte y a veces el menor también tiene derecho a relacionarse con la supuesto maltratadora. Habrá que ver el estado en que está, en qué circunstancias, de qué se le acusa, es complicado, pero en principio la regla general es primar el interés del menor, pero no podemos, nuestro trabajo es ponderar entre los intereses de todas partes, no podemos excluir ninguno al principio, de entrada. Claro, no sé si te he respondido, pero es que era una pregunta muy genérica, igual mi respuesta bueno, es muy genérica. Viene en relación a un caso concreto, un presunto abusador de una menor de 15 años que vive en el núcleo, una pareja reconstituida. Entonces, el juez lo que dice es que salgan los niños. Yo le propongo al juez, muy humildemente, que me parece menos traumático de entrada. Esto pasa durante el confinamiento. Menos traumático que este señor salga del núcleo y que los chavales permanezcan en el domicilio protegidos por la progenitora
y el juez lo que me dice es que no, que salgan los niños. Entonces, lo que tuve que hacer es un desamparo preventivo de los menores. Yo sin conocer el caso no puedo opinar qué criterios tuvo en cuenta, qué situación. Había denuncia de abusos. Había violencia. La menor denunció acompañada por la madre y hubo una orden de alejamiento, pero posteriormente la madre se la saltó y dejó entrar al presunto abusador en el núcleo. Yo, aparte que no es mi labor censurar o alabar otros casos, pero de luego opinar sin conocer el caso, no puedo hacerlo. Bien. Bueno, y una, aprovecho ya que tengo el micro. Cuando habláis de que hace falta más formación y más equipos especializados, yo también pienso que falta echar mano de los que tenemos. Yo creo que, por ejemplo, un equipo de protección a la infancia, LEAIA, hace estudios muy largos y creo que en mucha profundidad. Y a mí rara vez me han pedido opinión, rara vez, opinión técnica por descontado. Cuando yo me pongo pesada e insisto, se me ha escuchado, pero claro, no debería depender de mí. Debería ser un puente creado y un feedback en las dos direcciones. Y no es lo que yo me encuentro, no sé el resto, pero no es lo que yo constato. Mira, aquí yo sí que te podría decir que tienen mucha incidencia la labor que pueda desarrollar el abogado de la acusación particular, porque muchas veces nos encontramos en que dices tú, no debía ser yo quien debiera promover esto, pero es que a lo mejor nosotros tampoco tenemos idea que tú estás existiendo en ese procedimiento. Entonces, si tú has asistido a la víctima o has hecho un informe, por lo general puede ser la víctima la que se lo diga al abogado de la acusación particular y el abogado de la acusación particular que nos lo ponga en nuestro conocimiento, porque si no muchas veces no accedemos porque no sabemos que está esa herramienta ahí, no por pura dejadez. A mí qué más me gustaría que todas las herramientas que tengo a mi disposición me dijeran que existen para poder tirar de ellas. Quizás sea un problema de mala comunicación, de que nosotros no sabemos que tú has hecho ese informe y quien tendría que proponérnoslo no nos lo propone. Yo lo único que te digo es que nosotros como jueces estamos en una situación un tanto particular, porque no podemos hacer caso ni a uno ni a otro, tenemos que hacer una valoración conjunta de todo lo que se nos propone. Entonces, si nosotros no sabemos, ahí está el fiscal, que podéis directamente dirigir muchas veces al fiscal o a la acusación particular para que ese mecanismo de prueba lo proponga y se incorpore al expediente. Yo creo que ningún juez, cuando le propongan que hay un informe del trabajador social, un informe psicológico y tal, raro será que el juez diga no, esto no hace falta. Hola. Sí. Hola, bon dia. El meu nom és Eliana Camps i realitzo acompanyaments a mares víctimes de violència vicària en una associació que en aquest moment hi ha unes 200 dones víctimes de violència vicària. Aleshores, tenia tres preguntes per la senyora Cartier, que és que comentava que des de l'EATA fan atès a 16 casos de violència vicària, entenc, amb resultat de mort, no? Violència vicària en general, vale. Perquè quan parlem de la violència vicària entenem que la mort de l'infant és la punta de l'iceberg i el que tenim a sota és una manipulació i instrumentalització dels menors molt gran, que és la realitat que estan vivint totes aquestes mares i que en aquests moments és una lacra social enorme, que s'està començant a visibilitzar. Aleshores, en relació a la violència vicària, que pot ser bé agredint els menors
o sigui, un maltractament físic per fer mal a la mare, o una manipulació de les criatures contra de les mares, que aquí també tenim molts casos. Aleshores, parlava dels indicadors amb violència de gènere. Es van publicar uns indicadors, ara el mes de novembre, per la llei, indicadors especials en violència vicària. Aquests indicadors són absolutament diferents d'algun dels indicadors que vostè mencionava, és a dir, en violència vicària, el pare, el maltractador, no sol tenir addiccions, són persones perfectament insertades en la societat. Estem parlant, i ho dic per l'associació, amb que s'ha realitzat un estudi amb moltíssima profunditat. Parlem d'una classe social mitja-alta, tenim tots els perfils allà incorporats. Hi ha hagut violència física o no, val? I és del moment que la mare decideix separar-se que es detona aquesta violència vicària. Ja que et vols separar, doncs ara tocaré on més mal et fa, en els nens. I en aquesta situació tenim en aquests moments centenars de mares en aquest país. Aleshores, jo li volia preguntar, quins indicadors utilitzen per detectar la manipulació de criatures que en el marc de violència vicària reprodueixen el discurs del pare? Perquè normalment sí que hi ha molta lluita perquè s'escoltin a les criatures, perquè efectivament és molt necessari, però què passa que quan aquestes criatures estan reproduint el discurs patern? Perquè just ara acaben de sortir aquests indicadors. Aquesta seria la primera pregunta. La segona pregunta és que hi ha una alarma social màxima en relació a les valoracions que es realitzen en aquests casos de violència vicària, perquè una dona víctima de violència és considerada sense capacitats parentals adequades. Perquè no s'entra a valorar l'impacte de violència, aleshores sí que es veu aquest automatisme. I jo entenc que l'administració pública el que hauria de fer és ajudar aquestes dones, perquè si estan en situació de violència i efectivament hi ha una disminució de les capacitats parentals, però és que l'objectiu últim de l'administració, entenc jo, és protegir primer les criatures i ajudar la mare, perquè és així que protegirem les criatures. Aleshores, m'agradaria saber, en relació a aquest tema, quina és la realitat que hi ha en aquests moments de, bueno, no, els informes de l'EATAF. I l'última pregunta, vistes les oportunitats de millora que tenim pel número d'incerteses, que també comentava el senyor Alfara, m'agradaria saber si l'EATAF consideraria adient realitzar formació sobre violència de gènere en general i en particular sobre indicadors de detecció de violència vicària, que entenc que són formacions que podrien sol·licitar, per exemple, a l'Observatori. Gràcies. Molt bé. A veure, en referència als casos als que jo he fet referència, aquests 17 casos, no, aquests 17 casos formen part d'aquest programa que jo deia que s'obre a partir de que la llei 821 obri aquesta possibilitat de l'avaluació de la natura de la relació paterno-filial quan un jutge de violència ens diu, en aquest cas concret vull que facis una avaluació. Hi ha una suspensió de les visites i en aquests casos vull que facis una avaluació, que és el que deia abans. El que hem fet és veure en quins casos, en quines casuístiques havíem de fer aquestes valoracions. A aquests casos em referia, no en cap cas, afortunadament, parlàvem d'això. Jo els indicadors de risc als que m'he referit són els indicadors de risc que a dia d'avui la literatura científica, i vaig fer la recerca bibliogràfica la setmana passada, és a dir, el més actual que hi ha, els últims estudis són de 2022, sobre què sabem dels filicidis. O sigui, el que jo m'he referit és a indicadors de risc sobre filicidi. Dic una mica el que abans comentava una altra persona que ha fet una pregunta. Òbviament, si ens anem a veure cada una de les diferents conductes que podrien preveure's dins la violència vicària, n'hi ha tantes que hauríem d'avaluar cada una en concret, és a dir, els indicadors de risc per cada cosa i els de protecció també són diferents. És a dir, jo avui m'he limitat a això, però òbviament és molt més ampli. Si parléssim de sustracció, parlaríem d'altres criteris. Si parlem del model parental, parlaríem d'altres criteris. És a dir, no sé si potser m'he explicat jo malament, però jo m'he referit a aquests indicadors. No conec l'estudi al que fa referència, però si em pot passar la referència ens el mirarem també, a veure quins altres indicadors hi ha.
Jo m'he referit a això, a estudis que fins ara coneixem, doncs, que tenen una evidència empírica contrastada, i tots els que vinguin a darrere serà bo que els considerem. De fet, en això construïm, no? I era una de les conclusions importants que jo intentava compartir amb vostès, no? És a dir, l'única forma de tenir dades sòlides és tenir investigació científica, no hi ha una altra. La resta no val. Hem d'anar veient sobre el que sabem, què és el que anem aprenent, i d'aquesta manera podrem millorar les prediccions, podrem protegir millor i podrem fer millor feina. Respecte a la qüestió de què fa l'IATAF per intervenir, clar, és que l'IATAF no té com a funció intervenir. L'IATAF té una funció d'avaluació i auxili al jutjat. El que sí que es fa és, dins les intervencions o les avaluacions que es fan, en tot cas proposar en les conclusions i, si així s'estima convenient, alguna eina de gestió que pugui ser útil a la família o a algun dels progenitors en concret o a la criatura en concret que estem avaluant. Però la feina no directament és de l'IATAF, que no té aquesta funció, sinó que aniria a altres equips. Abans hi havia una companya de l'EAIA per aquí, o a serveis socials o a altres dispositius assistencials que hi puguin haver en xarxa, o a salut. És a dir, que aquí no tindríem nosaltres una funció específica. No sé si amb això li contesto la pregunta. Sí? Perdó, una última qüestió, ho ha dit vostè i m'ha recordat perquè en alguna ocasió l'hem comentada, que algun cop ens diuen, no, és que vostès parlen de competències parentals, no? com oposades a les que serien les malentals. Jo m'explico perquè vull aclarir aquesta qüestió, perquè és una tonteria, però potser val la pena que ho compartim. Quan nosaltres parlem de capacitat parental, ens estem explicant des del model de tot el que és la parentalitat social, que no és determinada directament per la biologia, i això doncs saben vostès, l'auditori, que hi ha molts autors que ho expliquen, començant per Baroudi, que és un dels més coneguts, però tot això ve de aquesta funció de parentalitat social ve del parenthood anglès, és a dir, ve d'aquí, no ve de patriarcat, ve del parenthood, no? Que és una expressió anglesa. Ho vull aclarir perquè a vegades ens ho han preguntat i mira, ara que ha fet aquest comentari penso que potser és una qüestió útil a poder aclarir. Dicho que hasta las 2:30 son las 3:25, podemos dar por concluida esta mesa. Sí, pues muchísimas gracias a todos y a todas por vuestras intervenciones. Nos vemos. Hasta luego.